Honorable consellera Teresa Jordà, consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat, estimat Jordi Sala, president de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, amics, amigues, tant els que esteu en forma presencial com els que ho esteu en forma virtual, a tots molt bon dia i moltes gràcies per estar aquí. Hauria estat el desig de la nostra presidenta, la Maria Teresa Cabré, d'estar aquí amb la inauguració del curs acadèmic de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, però un compromís d'estar fora de Barcelona li ho ha privat i ha delegat amb mi aquesta inauguració, aquest acte, cosa que em plau molt. Em plau molt perquè us pugui adreçar a tots vosaltres, simplement per dir que la Institució Catalana d'Estudis Agraris és una de les nostres 28 societats que en diem filials, però de fet són societats científiques, i que per fer una visió general, penso que la vostra n'és un bon exemple, són societats que pleguen per sobre dels 10.000 afiliats, som aquí, i pleguen totes les branques pràcticament del coneixement. És a dir, avui ens trobem amb una branca més de la part més tecnològica i en part, evidentment, científica en el sentit clàssic, com són els estudis agraris, el camp en general, la seva millora, el seu estudi, la seva conservació, però cal dir que la nostra institució, molt coneguda arreu, evidentment, pel tema de la llengua i del qual no se n'ha de fugir mai, també cal projectar-la, i aquesta és la missió, una de les missions que ens hem proposat com a nou equip de govern, cal projectar a la societat tot el que som capaços de fer. I penso que la contribució d'aquestes 28 societats filials que abarquen tots els camps, com he dit, des de l'humanística, la filosofia, ciències socials, la química, del qual jo en vinc, la biologia, evidentment, els estudis agraris, les ciències de l'alimentació, etc. Tot això representa un conjunt de coneixement del qual nosaltres tenim la vocació i l'esperit en aquest equip d'engrandir-lo, tal com sigui possible, cultivar-lo i difondre'l. Penso que com a institució que es deu també a un servei públic al país, té aquesta obligació de difondre tot el que podem fer i tot el que som capaços de comunicar. I en aquest context penso que aquesta inauguració de curs de la institució, una institució ja arrelada a l'Institut d'Estudis Catalans com a societat filial des de fa anys, doncs n'és un bon exemple i per això, per aquesta raó em plau tant avui sent aquí. Bé, des d'aquestes paraules de benvinguda a tothom, de desig que aquest curs que avui comença sigui ben profitós i que vagi amb aquesta línia de que aneu conreant, seria potser tan ben dit, no? totes aquestes branques del coneixement amb la qual esteu especialitzats i que també les doneu a conèixer a la societat que ho espera de tots vosaltres, doncs passo a donar-li la paraula a en Jordi Sala, president de la institució, perquè us adreci també les paraules de benvinguda. Jordi. Moltes gràcies, honorable consellera, senyor secretari general, secretari d'Agenda Rural. Voldria agrair la seva participació en la inauguració d'aquest nou curs de l'IFEA, atès que és la primera vegada que assisteix a la inauguració un conseller o consellera. En 40 anys mai havíem convidat un conseller o consellera, i també perquè és la primera vegada que assisteix el nou secretari, ja que ha pres possessió fa pocs dies de la nova Junta. I per tant, permeti'm que els hi faci 5 cèntims sobre què és l'IFEA i el que estem fent. El nostre origen el trobem en el segon Congrés de la Cultura Catalana, en aquells anys plens de por, incerteses, però també d'esperances vers les llibertats individuals, col·lectives i de país. Els ponents de la part dedicada a agricultura decideixen continuar la tasca a les hores iniciades, entenent que aquell congrés no era un final, sinó un inici d'un llarg camí cap a un ideal. Sabem com podem comprovar dia a dia que no són trajectes fàcils, però que cal anar fent passes si es vol arribar a la meta. I així ho ha fet l'IFEA des del seu petit camp d'acció. Aquest any ja hem celebrat els 10 anys de Jardins i Jardiners,
un grup de treball que no centra només en temes de botànica i paisatgisme, sinó que també s'endinsa en els aspectes socials i humanístics, ajudant a conèixer millor la nostra pròpia història i posar el seu saber a disposició de la Generalitat, col·laborant en definir els paràmetres que permetin una correcta catalogació i preservació dels nostres jardins històrics, tal com tenen altres països del nostre entorn i que encara no tenim a casa nostra. I el novembre celebrem el 25 aniversari del grup de viticultura, tot un referent on la seva expertesa i en col·laboració amb agents del sector, Vinceu o la Rovira Virgili, estan fent un treball d'investigació i recopilació de les nostres varietats autòctones, que ja han donat peu a una primera publicació en català exhaurida i una versió en anglès també a punt d'esgotar-se sobre les varietats que han anat redefinint. I que amb la creació de dades vitis catalana, com deia el secretari, una base de dades per posar a l'abast de tothom tot allò que es va avançant, tota aquesta tasca de recerca queda a disposició del públic. Voldria citar també dos congressos que quadri anualment s'han fet sobre la masia, on professionals de diverses disciplines han fet interessants reflexions sobre el tema. A nivell d'anècdota, puc dir que aquest any s'ha defensat a l'UB una tesi doctoral sobre urbanisme, en el que el doctorant, parlant de les reformes que el seu paper caldria introduir en la normativa del sòl no urbanitzable, aportava com reforç els seus arguments la situació d'una ponència del darrer congrés de la Masia. I sense ànims de ser exhaustims, podríem citar els congressos forestals on sempre s'ha apostat per un model de gestió amb més participació dels ens locals o la necessària agrupació de propietaris. El grup de sòls, amb els seus recorreguts edafològics per les terres catalanes o la difusió de grans temes de les agendes internacionals com va ser el passat exercici declarat l'any de la sanitat vegetal de les Nacions Unides o ara que també l'ONU ha posat sobre la taula l'anàlisi dels sistemes alimentaris, tema sobre el que l'IEC aquest any hi dedicarà una especial atenció a través de la secció de Biologia. Tot això sense defugir dels temes d'actualitat més propers que són objectes de debats mensuals. També intentem ajudar a la vertebració del país donant suport i aixopluc a iniciatives com la creació de l'Associació Catalana de Fitopatòlegs. Menció a part mereix l'apartat de publicació en revista semestral, Quaderns més tècnica, que acaba de treure el seu número 50, que té la consellera avui a les seves mans, en especial dedicat a l'aigua i a l'agricultura, un element clau ara i més que ara al futur. O el butlletí quinzenal, on es poden trobar notícies i links d'interès de diversos organismes i personalitats, tant nacionals com internacionals, o els monogràfics de Quaderns Agraris. Com a IFEA, som també opinadors, no tertulians. Només l'any passat vam participar en l'elaboració de la part del document de Catalunya post-Covid 2022, encarregat per l'aleshores president de la Generalitat, si bé val a dir que el resultat final d'aquest apartat ho vam trobar decebedor. Ens vam pronunciar en el debat sobre la creació de l'Agència de Natura, sense posicionar-nos ni a favor ni en contra, sinó demanant, abans que res, fer una reflexió sobre les polítiques de preservació de la biodiversitat, dubtes durant els últims 30 anys, vist els resultats que es van publicar precisament aquells dies per organismes oficials. També hem enviat al Govern de l'Estat, després d'una sessió de treball amb tècnics de la Secretaria General de l'Agenda Demogràfica i la seva directora, uns folis donant el nostre punt de vista sobre l'estratègia per aturar el despoblament, que també afecta algunes comarques catalanes. Intentem, doncs, com pot veure, combinar la divulgació i el debat de les petites recerques, aprofitant el talent que hi ha a l'IFEA. Hi ha que tenim gent amb llargues carreres professionals i provenient de diversos camps i que dona una visió de gran angular, molt interessant i sempre des de la independència de criteri i que sempre hem posat a disposició de les nostres institucions i que tornem a reiterar ara. Creiem que un fòrum de reflexió i debat com l'IFEA encara pot ser útil en aquell llarg camí, on els canvis són accelerats. En aquells anys llunyans anys 70, encara la filosofia dominant a les escoles agràries era com incrementar la producció. Avui aquest ja no és l'únic factor a considerar, les coses han canviat molt. Si em permet una vivència personal, i perdoni que li digui, ara farà 20 anys ocupava el que llavors se'n deia la Direcció General de Planificació Ambiental, avui Polítiques Ambientals. Doncs bé, un sols director d'una altra àrea que coneixia feia temps i ho considerava un gran professional, em va venir dient, mira Jordi, m'han comunicat que em cessaven i que em quedaria fent tasques administratives. Si creus que puc ser útil, ja ho saps.
Bé, ràpidament li vaig dir que feia idees que volia obrir una nova línia de treball, però que no trobava la persona i podia ser molt adequat. Li vaig proposar que comencés a mirar tot el que es feia en aquest món sobre canvi climàtic i preparés un pla d'actuació. La seva resposta va ser: mira, si perquè som amics t'inventes una feina per ti, m'ha entretingut amb què d'on estic. Bé, després va ser director de l'Agència de Canvi Climàtic. Aquesta és la percepció que la pròpia administració hi havia sobre el canvi climàtic. En canvi, avui, només fa 24 hores, la presidenta de la Comissió Europea, en el seu discurs d'inici de curs, posa sobre la taula un potent programa, el 5 for 55, i properament hi haurà la Copa Glasgow, on Catalunya també hi podrà participar gràcies a la xarxa Energy for Yes. A Catalunya ara tenim una potent conselleria d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Així doncs, consellera, us haig de dir que des de l'IFEA veiem amb molt bons ulls l'agrupament de competències que s'ha fet des d'aquest nou departament, deixant sota única responsabilitat resoldre la difícil tasca de fer compatibles objectius tan necessaris com la neutralitat climàtica, l'alimentació suficient i qualitat i la cohesió territorial. Sort, doncs, consellera, com a directora d'aquesta complexa orquestra, i sabeu que podeu comptar amb l'IFEA. Moltes gràcies. President, i ara de la paraula la honorable consellera Teresa Jordà. Bé, moltíssimes gràcies, molt bon dia a totes i a tots els que ens acompanyeu avui aquí a la seu de l'Institut, com els que ens esteu veient des de casa. Una salutació també, secretari general, a la presidenta, que també tenia ganes de conèixer-la, però en qualsevol cas està molt ben representada, és a dir, que moltes gràcies. I gràcies, Jordi, president de l'ICEA. Sempre és un honor ser aquí, sempre és un honor poder-vos acompanyar. De fet, avui l'honor i el plaer és doble, perquè tenir la sort i l'extrema responsabilitat de ser la primera membre del govern del país en 40 anys que ve a inaugurar doncs aquest curs acadèmic, em sembla que, en fi, que és un honor que no sé si mereixo, però en qualsevol cas sapigueu que em sento molt honorada de poder fer-ho. I posar-me també, com no pot ser d'altra manera, a la vostra disposició, una servidora i el departament. Avui ens acompanya també el secretari sectorial d'Agenda Rural, l'Oriol Anson. Posar-nos, com deia, a disposició i evidentment no calia que el president ens ho recordés, però m'ha agradat, sempre està bé saber que aquí hi ha opinadors i no tertulians, perquè de ben segur, sense cap mena de dubte, que això vol dir que sou persones i gent amb talent i que de ben segur, tampoc hi ha cap mena de dubte, que estimeu la terra i aquells que estimeu la terra i la defenseu sempre estimeu també el país i això sempre és una fantàstica notícia. És a dir, que moltíssimes gràcies, un plaer poder ser avui aquí i acompanyar-vos. L'encàrrec del Jordi és un encàrrec ingent, perquè ell ho ha dit, aquesta macroconselleria, aquesta conselleria de nova creació, que fixeu-vos, i ho explicaré, intentaré ser telegràfica però no descuidar-me massa res, també dius que posar-nos a la disposició no és o no vol ser només un quedar bé, al contrari, per nosaltres, per aquest departament, per les persones, pels homes i les dones que hi donen contingut, secretaris sectorials, directors generals, etc. Sempre el que vosaltres representeu, sense cap mena de dubte, la institució que representeu ens és extremadament, o la tenim el focus sempre de la mirada, i en aquest sentit, i per l'empresa i els reptes que representa en aquest cas aquest departament, doncs de ben segur que encara més en aquests moments. És a dir, que també posar-me a la disposició per qualsevol cosa que haguem d'aclarir, que haguem de discutir, que vulgueu deliberar, que vulgueu que us expliquem amb més detall, jo i la resta de l'equip també em poso, president, a la vostra disposició. Fixeu-vos que és un departament de nova creació. En el primer moment, ja sabeu que tot plegat es va gestar en dues masies del país, diguéssim a contrarrellotge, i una servidora tampoc n'era extremadament conscient, per no dir gens, però en qualsevol cas no és un tema que em pertoqui a mi. Però sí que és veritat que després de l'ensurt, perquè tot plegat és molt gran, després de l'ensurt, tots ens vam adonar, sense cap mena de dubte, que el relat és imbatible, que el relat que representa
unir les competències que fins aquell moment estaven inserides en tres departaments diferents, el Departament d'Agricultura, el Departament de Territori i Sostenibilitat, i fixeu-vos també que agafem les competències d'energia que fins aquell moment, de fet, mai havien estat englobades en aquest paraigua que avui sí que tenim viu i bategant, sinó que havien estat sempre, o la majoria de vegades, empresa. I, òbviament, en el moment d'emergència climàtica, jo sempre dic, i aprofitem molt per dir-ho ara, i de fet l'exemple que ha explicat el Jordi em sembla extremadament il·lustratiu, éreu pocs en aquell moment, de fet fins fa 4 dies encara érem pocs, molt pocs, i encara avui som pocs. Però també és veritat que s'obre una ruta d'esperança, fruit també de la creació d'aquest departament i amb el compromís ferm d'una servidora del govern del país també en tirar endavant aquestes polítiques, perquè fa uns anys, ja no parlo de fa 25, com deia el vostre president, m'atreveixo a dir 10 tranquil·lament, es parlava de la lluita contra el canvi climàtic. Ara ja no estem en aquestes condicions, el canvi climàtic ja ens ha guanyat, ja no estem lluitant contra el canvi climàtic. Ara estem disposats de manera ferma a fer polítiques per adaptar-nos-hi i per mitigar-lo. I si no correm, si no ho fem ben fet, si no ens hi posem, no només nosaltres com a departament, sinó tot el govern, perquè, com bé podeu imaginar, és un tema transversal, i també la societat, ni mitigarem ni adaptarem. El que haurem de fer és treballar amb uns pressupostos per intentar veure com som capaços de tapar totes aquelles catàstrofes que els episodis extrems climatològics, com ens vam trobar l'altre dia al Canà, per exemple, i d'altres, com hi donem cobertura econòmica i com ajudem a la gent que ha patit aquestes catàstrofes. És a dir, aquesta és la situació. Però, tot i que pot sonar un tant dramàtica, també és veritat que és extremadament esperançadora. I aquest departament és la llum que ens ha de guiar aconseguir tots aquests reptes i que estic convençudíssima que serem capaços i capaces de fer-ho amb moltes complicitats, repeteixo i reitero, també la d'aquesta institució. I dit això, si us sembla, intento telegràficament, porto notes perquè si no ens hi podem estar tot el matí, diguéssim, i tampoc seria, vaja, que tothom té feina, en qualsevol cas, i que està bé avui com a línies estratègiques que us en fem 5 cèntims i repeteixo, en qualsevol cas, a la vostra disposició per entrar en qualsevol d'aquestes temàtiques. Nosaltres estem satisfets i això és important. No hi ha res com assolir unes competències o un encàrrec amb il·lusió i estan contents, si no començaríem, diguéssim, una mica malament. Però, malgrat la feina, després d'haver respirat 2 segons, i us ho dic amb tota la confiança, per què no dir-ho, doncs repeteixo, el relat ens lliga i estem contents. En aquesta nova legislatura seguim abordant reptes que ja portàvem de la passada legislatura, però ara el desafiament és un desafiament en matèria climàtica, amb tot el que això representa. Són, en definitiva, desafiaments de país, són també, en definitiva, desafiaments socials que tenim damunt la taula. Aquest nou departament, que fixeu-vos, es diu Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, neix de la conjugació, com deia, d'aquestes noves competències que en cap cas, i això ens va costar molt al principi explicar-nos, per fer-ho entendre, explicar-nos molt bé per fer-ho entendre, en cap cas volen o han de suposar una subordinació o la pèrdua de pes de les polítiques agràries en favor de les polítiques més de conservació dels espais naturals i de la biodiversitat, o al revés. És cert, i no cal enganyar-nos, ho sabem tots, i tots llegim els diaris i tots escoltem la ràdio, és veritat que hi havia una certa expectativa, sobretot del món més conservacionista, del món més ambiental, a tenir una conselleria forta de medi ambient, i no va ser així. Aquí ja entraríem en qüestions més polítiques i aquí ja, si em permeteu, avui crec que no és l'objecte. Però, en qualsevol cas, estic convençuda que ho farem molt bé i que aquest és el model el que integra totes aquestes polítiques juntes, dos grans departaments
que sempre es havien mirat d'esquenes, que sovint es havien fet la vida impossible, ara estan sota el mateix paraigua. I això és un tsunami d'oportunitats. És una conjugació en definitiva de realitats i no, repeteixo, una absorció de competències. Això sí que m'agradaria deixar-ho molt clar. El món agroalimentari i l'ambiental no són dos mons antagònics, encara que potser per alguns interessos ha convingut durant molts anys que semblessin antagònics, però no ho són en absolut, i em sembla que sobra que això us ho expliqui a tots vosaltres. Estan interrelacionats i formen part d'un mateix sistema que cal abordar de manera global, i això és el que pretén fer i farà, sens dubte, aquest departament. Perquè més enllà de gestionar aquest departament, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, el que vol és transformar. No hem vingut a gestionar el dia a dia, hem vingut a transformar. Perquè per gestionar el dia a dia no caldrien grans polítiques, ni caldria valentia. Si estem aquí és per ser valents i per transformar. Catalunya necessita emprendre el camí de la revolució verda, però no només com un eslògan, sinó ho ha de fer de manera creïble, i això només es pot fer, i ho coneixeu perfectament, fent política, i que aquesta política sigui valenta. I ho ha de fer de la mà, també, sens dubte, del sector ambientalista i del sector agroalimentari. Alhora, perquè la compatibilitat de tots dos és ingent, és extremadament enorme. És l'hora, doncs, de cooperar i no de competir. I entro ja en matèria. Fixeu-vos, acció climàtica, alimentació, agenda rural. Tres elements importantíssims per si sols, encara més importants tots junts, però que hem volgut donar-hi cos i a cada una de les parts l'hem dotat d'una secretaria sectorial. Avui ens acompanya, com deia l'Oriol Anson, secretari d'Agenda Rural. És innegable que la crisi ecològica en la que estem immiscuïts, en la que ens trobem, és greu, com deia, i és profunda i que no tenim més temps per perdre. Ja sóc de les que manllevant les paraules d'un president de la Generalitat i en un context extremadament diferent, dic allò de l'hora és greu, perquè l'hora és greu, però sens dubte també és gloriosa. I tenim molt temps i tenim, si ho fem bé, l'oportunitat de demostrar-ho. El repte, deia, és global i també ho ha de ser la resposta, i és per això que la transició ecològica té un rol extremadament indiscutible i essencial com a resposta a la greu crisi global. La primera política energètica que ja ha dut a terme el govern és justament la política organitzativa, que és el que us comentava al principi. Aquest govern està convençut que la transformació verda que necessita el país, i per això ha posat en comú en l'estructura organitzativa tot el que té a veure amb l'energia, les polítiques climàtiques i les de qualitat de l'aire. Era absurd que l'energia estigués en un altre departament, tal i com fins a dia d'avui, veurem si aquest govern és capaç de trencar amb això, fins avui estava molt representat el nostre país, i això és culpa i responsabilitat de totes les forces polítiques que han passat al llarg i ample d'aquests anys, per compartiments molt estancs, que no ens han ajudat. Cada departament era un compartiment molt estanc, que costava molt obrir-lo i sacsejar-lo, i al final això ho fem nosaltres, i dius, escolta, és que estem treballant tots per un país. És a dir, als ciutadans i ciutadanes d'aquest país, no li diguis, això és responsabilitat d'aquest departament, això és responsabilitat de l'altre, jo t'ho facilito, però l'altre t'hi posa traves. És a dir, així no ens podem moure. No sé si ens en sortirem amb aquesta quimera de trencar com a govern amb aquests compartiments estancs. El president hi està concernit, els consellers hi empenyem cap a aquesta direcció. Ara bé, com a mínim, en aquesta casa, en aquest departament, ara sí que ja tenim immiscuïdes totes aquelles polítiques que ens ajudaran a transformar i a caminar cap a la revolució verda. Apostem, el nostre model és un model, parlant d'energia, sobirà i democràtic. Energia, quan parlem d'energia parlem sempre en aquest model, aquest model participat, amb aquest model sobirà i sobretot democratitzat. No només en la seva captació de l'energia, no només en la seva captació, sinó també les xarxes de transport i de distribució, que són, sens dubte, com bé sabeu, extremadament imprescindibles per fer arribar l'electricitat des d'allà on es genera fins allà on es consumeix. Cal fer-ho de la mà de tothom, de la mà del sector ambientalista, també en el cas energètic, del sector alimentari, sense cap mena de dubte, de la societat i també imprescindible del món local. Per nosaltres, imprescindible. No sé si perquè aquesta consellera, que ara té l'honor d'encapçalar aquest departament, entén la política o està en política per la política municipal. Vaig ser alcaldessa
de Ripoll durant 8 anys i no hi ha millor, sense que ningú mal interpreti, perquè ser conseller del govern del teu país és, per una persona que li agrada la política i li agrada canviar coses, doncs imagineu-vos, és fantàstic i és un honor innegable, però l'alcaldessa del poble que coneixes, del poble que estimes, bueno, és diferent. No diré que ni millor o pitjor, però sí que diré diferent. I entendre que som un país petit, gran, immens, amb moltes coses, però que al final està format per municipis, per pobles, per ciutats, per llocs on la gent, els nostres ciutadans, han decidit desenvolupar el seu projecte de vida. I això és molt important. I escoltar els nostres alcaldes i alcaldesses és escoltar el nostre territori. Si no som capaços de fer això, no ens en sortirem. Per això també en el tema energètic el món local hi juga un rol imprescindible. I per això també vàrem anunciar a principi de legislatura, de fet no sé ni si havien passat 48 hores, la modificació del decret de llei 16/2019, que us faig memòria, és el de les mesures urgents de l'emergència climàtica i l'impuls de les energies renovables. I ho vam fer perquè teníem el territori alçat, amb una contestació social increïble, davant uns deures que hem de fer. És a dir, el territori el tenim alçat, però malgrat tot volem complir allò que ens vàrem conjurar a complir. I és tancar un dia les nuclears i poder seguir endollant l'aire condicionat o la llum. Llavors, per fer això hem de fer molts deures, però no podem fer aquests deures amb el territori en contra. Al contrari, el territori hauria de ser corresponsable. Al contrari, el territori hauria d'estar, i aconseguirem que ho estigui, il·lusionat per tirar endavant les polítiques vers a les energies renovables. I per això estem concernits en passar d'aquell model que jo sempre dic així i aquí no, això ha de poder dir el territori, així i aquí no, però ha de dir així sí i aquí sí. No s'hi val a dir aquí no. Aquí no perquè, per això i perquè així ho hem consensuat tots els agents del territori, però aquí sí, a casa nostra també, però aquí i d'aquesta manera. Això és el que hem d'aconseguir. Volem caminar, doncs, amb un pas ferm cap a aquest model energètic, deia abans, sostenible, que sigui respectuós amb el territori i fer-ho d'una manera acordada i cooperada amb aquest territori. Entro a l'apartat d'alimentació, aquí, que estem a casa, ja puc explicar-ho. En el moment que es va decidir el nom d'aquest departament, perquè fixeu-vos, i això anant bé no ho hauria de recordar, perquè segur que fa enfadar algú i potser fa content algú altre, però és la veritat i no passa res. Només faltaria que l'haguem de dir. Quan sortim de les masies, en el moment en què es comença a parlar de com es distribuiran les conselleries, es parlava d'una nova conselleria que es deia Acció Climàtica, Agricultura, i em sembla que ja està. No, Oriol? Això, bueno, no ho tinc anotat, això, per això de tant en tant vaig fent incursions d'aquestes i a vegades em trontolla la memòria. Diria que Acció Climàtica i Agricultura. Bé. Nosaltres des del Departament d'Agricultura, sense saber que aquest departament recauria primer diguéssim, a la força política que jo represento, però més enllà d'això també en aquesta consellera, no? I això vol dir en l'equip que veníem portant les polítiques d'agricultura, ramaderia, pesca, en definitiva d'alimentació del país. Durant aquests 3 anys i mig que he tingut l'honor d'estar al Departament d'Agricultura, amb tot el sector, amb tots els pagesos, pageses, ramaders, ramaderes, també pescadors, pescadores, aquicultors, aquicultores, una de les coses que hem anat treballant i que hem intentat, jo crec que ells i elles doncs, també ho han compartit, és ser capaços, perquè hem de conquerir la societat, hem de conquerir la ciutadania perquè consumeixi els nostres productes, hem de seduir els nostres consumidors, la majoria que viuen aquí a l'àrea metropolitana. Hem de salvar aquesta desafecció entre camp i ciutat, també. No? Hem de portar els nostres pagesos, els nostres ramaders, allà on mereixen, els nostres productors, però ho hem de fer seduint. Llavors, una de les coses que sempre els dèiem era, escolteu, al final hi ha un mot que interpel·la molt més a la ciutadania que el d'agricultura, ramaderia, pesca, aqüicultura. Jo no dic que m'agradi més o menys, però el que hem d'aconseguir és interpel·lar tot aquest món, sens dubte. I és l'alimentació. Vosaltres sou productors d'aliments, dels millors dels aliments.
I com que aquest país té la mania o tenim la mania de menjar 5 cops al dia, home, doncs, tenim el futur assegurat si parlem d'aliments. I aquí ens va semblar que alimentació com a concepte i tot el que representa englobava absolutament, només faltaria el nostre sector primari, el nostre sector productor. Bé, tothom ho va entendre, és veritat que de seguida vàrem convocar doncs, a les diferents organitzacions agràries, en fi, una mica la taula agrària, que per nosaltres és un element clau, i així els hi vàrem explicar, i a més jo mateixa els hi vaig demanar tota la complicitat del món, perquè havíem de ser capaços d'entendre'ns molt amb l'altre univers que ens venia, perquè hi sortiríem tots guanyants, perquè al final el territori els gestionen uns i altres, i el que no pot ser és que aquests que gestionen el territori estiguin enfrontats, perquè segur que quan hi ha dos que s'enfronten, algú ja li va bé, no sé qui, però algú ja li va bé, i nosaltres no ens podem permetre el luxe en aquests moments que això passi. Doncs bé, i a partir d'aquí sorgeix el nom d'acció climàtica, alimentació, i després hi afegim l'agenda rural, que és una pota també imprescindible i que serà l'última pota que us explicaré. Bueno, deia doncs, que la missió d'aquest govern, entre moltes d'altres, és la de garantir que la població del nostre país, que la població catalana a mitjà i a llarg termini tingui accés físic, com a gran concepte, físic, econòmic, a una alimentació suficient, una alimentació nutritiva, d'acord, evidentment, amb les necessitats alimentàries per d'una vida sana i saludable. Això és com a, diguéssim, com a gran pancarta. El fil conductor que uneix els agricultors, els ramaders, els pescadors, les empreses agroalimentàries també, els comercialitzadors, els restauradors, és, sens dubte, el subministrament a les persones d'aquests aliments. Aliments que nosaltres sempre reivindiquem perquè són els que fan grans els nostres productors, aliments sans, segurs, aliments de qualitat. I a més, ho han de fer transitant des de models productius convencionals cap a models de producció més sostenibles. Això ja ho portem treballant des de fa anys. Segurament de manera més intensa els últims 4-5 anys, però ja és un concepte que s'està treballant. Seguint el camí, com no pot ser d'altra manera, que ens marquen les Nacions Unides amb l'agenda 2030, amb aquests 17 objectius, aquests 17 ODS, que ens varen passar la passada legislatura, que érem un departament més petit i teníem menys altaveus, dient en el món que la majoria d'aquests objectius, la majoria d'aquests ODS, interpel·laven el sector alimentari. I que s'interpel·laven al sector alimentari, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació havia de ser un dels departaments més grans del govern, no el més xic, havia de ser un dels més grans. Bueno, estem contents, hem crescut, ara falta que siguem capaços, que ho serem, de sortir-hi beneficiats, òbviament, també com a sector primari, no hi ha dubte. També seguint tot el que ens marca la Unió Europea, el Pacte Verd, les dues estratègies que se'n deriven d'aquest Pacte Verd, amb més implicació pel sector agroalimentari, que és aquella estratègia del farm to fork, del camp a la taula, o l'estratègia de la biodiversitat. Hem de transformar, sens dubte, el nostre sistema de producció d'aliments cap a un model que ens permeti assolir un major grau d'autoabastament d'aliments, repeteixo, de qualitat, saludables i de proximitat, i a la vegada també donar resposta a tots els reptes que té el planeta i que també té el país pel que fa a l'emergència climàtica i la pèrdua de biodiversitat. Volem doncs un sector agroalimentari sostenible econòmicament, però també socialment i alhora mediambientalment. No posaré si econòmica, socialment o mediambientalment quin és l'ordre d'importància, però sí que diré que per nosaltres econòmicament que sigui sostenible ens és molt important. Perquè la sostenibilitat comença quan un pagès, una ramadera o un pescador s'hi pot guanyar la vida. I ahir mateix, que era a Vic, no sé ni si vam complir estrictament les mesures, perquè tot i que l'auditori era molt gran, érem més de 200 persones, dels quals 190 eren ramaders, i parlàvem del sector de la llet, que sabeu perfectament en el moment que es troba, no?
I al final, malgrat que en aquest país ens falta llet, malgrat que en aquest país sembla ser, i van donar la dada, per exemple, que es consumeixen per llarg més productes làctics en general, formatges, iogurts, llet, en definitiva derivats de la llet, malgrat això, els nostres ramaders estan tancant explotacions perquè no arriben. Evidentment no entraré ara en la idiosincràsia de la problemàtica, però sí poso això per davant perquè l'objectiu és que no es pagui per sota el preu de producció a qualsevol dels nostres pagesos. Ara veig en Salvador Puig i també em fa pensar en els viticultors, com s'està pagant el preu del raïm. Doncs tenim exemples, malauradament, en el sector múltiples. Per això també és important aquesta sostenibilitat econòmica. Faig un apunt del sector agrícola i ramader i us explico el pla estratègic de l'alimentació de Catalunya, que ja el tenim pràcticament acabat. S'ha fet amb molt consens i ha de derivar en un projecte de llei, dintre el pla estratègic de l'alimentació de país hi ha moltes coses, una d'elles és, parlant del que ara parlàvem, el projecte de llei de la producció agrícola sostenible, que amb el suport de la nova política agrària comuna, amb el suport de la PAC, ha de facilitar la transició des de l'agricultura tradicional cap a un model d'agricultura sostenible. És a dir, que el que farem és avançar i avançar molt la tramitació del decret de producció agroalimentària ecològica, també important, i iniciarem el procés participatiu alhora per redactar el nou pla d'acció de la producció agrària ecològica 2023-2027 per tal d'assolir aquests objectius que ens marca la Unió Europea i que sens dubte hem de complir de l'estratègia del Farm to Fork el 2030, que ens diu que hem d'aconseguir que un 25% de la superfície agrària sigui ecològica. És a dir, per un cantó el decret de producció agroalimentària ecològica i per l'altre tirem endavant aquesta llei de la producció agrícola sostenible, perquè és evident que, exemple, la quinoa, sempre explico aquest exemple, sí, pot ser molt ecològica, però ve d'on ve. Aleshores, hem de ser capaços de falcar bé les coses. Aquest pla estratègic de l'alimentació de país 2021-2026 és, sens dubte, i també poso a la vostra disposició el secretari d'Alimentació perquè em sembla que és molt interessant i us pot, a banda d'interessar, agradar, i també estaria molt bé que poguéssim incorporar opinions de persones que d'això hi enteneu, a disposició per venir-vos a explicar. És l'instrument interdepartamental, l'alimentació interpel·la tots els departaments també, i el PH, aquest pla estratègic, és aquest instrument, no només interdepartamental, sinó també intersectorial del govern per construir un sistema alimentari al nostre país sostenible, segur, resilient, saludable i d'accés universal. De fet, ha de derivar per primera vegada a que aquest país tingui un pacte nacional per l'alimentació de Catalunya. Què farem? En el pla de govern ja està inserit i ara, la setmana vinent, amb tot el debat de política general al Parlament, el president també ho explicarà, farem aquesta legislatura, fruit de poder tenir aquest pla estratègic. I ha de permetre articular, evidentment, una política agrària, pesquera, forestal, alimentària pròpia, amb una visió àmplia i també transversal que doni protagonisme a la producció local d'aliments i a la nostra cultura gastronòmica, que és molta i diversa. A més, també dius que ja hem modificat i aprovat en seu parlamentària el decret d'ordenació ramadera, també important. Hem de ser capaços de limitar el número de caps de bestiar a les granges. I ja disposem d'un primer esborrany, que ara està consensuant-se amb tots els actors implicats, del Pla Estratègic de Ramaderia Extensiva, per tot el que representa, i aquí no m'extendré, però us podeu imaginar que aquí parlem, és a dir, cada vegada que ens desapareix un ramat, ens desapareixen pastures, tenim el bosc cada vegada més brut, tenim més risc d'incendis, etc., i tot el que això implica. Aquesta mateixa setmana, de fet, avui som dijous, doncs dimarts, el govern ja vàrem aprovar l'estratègia catalana de la bioeconomia,
2021-2030, que també vam estar fent des del Departament d'Agricultura la passada legislatura, després de molta participació de la societat civil en la seva elaboració, però el que realment volem amb aquest pla estratègic de bioeconomia és transformar el nostre sistema productiu i afavorir l'equilibri territorial amb l'impuls de la bioeconomia. Per això ja estem treballant en el pla d'acció dintre d'aquest pla estratègic, que va fins l'any 2030, ja fem el pla d'acció del 2021-2023, on concretarem les accions prioritàries per impulsar aquesta estratègia. Aquí estem parlant de tots aquells recursos que ara no els valoritzem, aprofitar-los. I podríem parlar de biomassa, podríem parlar de biogàs i podríem parlar de molts altres elements. I entro a l'última part. Estic fent un resum molt resumit, president, però és que podríem estar moltes hores i tampoc pretenc avorrir-vos ni molt menys. Que és la tercera pota, la cohesió territorial i l'agenda rural. Imprescindible, importantíssima. De fet, jo no entenc cap de les dues sense aquesta, tampoc entenc cap de les dues primeres sense l'altra. És a dir, el llaç, el paquet, em sembla que està encertat. De fet, cohesió territorial i agenda rural és un dels motors que ha de guiar aquest govern. Aquest govern ha de ser el govern definitivament que escolta el territori. Tot, i en tenim tots experiències si doneu dues voltes, tot allò que ha començat qualsevol govern, de qualsevol, bueno, no ho sé, de qualsevol país no ho sé, perquè tampoc coneix l'idiosincràsia de cada un dels països, però d'aquest país segur. Tot allò que el govern del país en qualsevol etapa ha començat sense la complicitat del territori, no ha acabat bé. Potser s'ha fet, Potser s'ha fet, però no ha acabat bé. Segur, no hi ha cap exemple, no he fet una anàlisi exhaustiu, però no crec que m'equivoqui, perquè bàsicament és impossible, és difícil. La cohesió territorial per aquest govern és imprescindible, per aquest departament també. Hem de ser capaços de generar noves centralitats de vida col·lectiva, deixeu-m'ho dir així, i pensar el país en tota la seva diversitat, en tota. Si quan parlem de pomes catalanes és diferent si parlem de la poma de muntanya que la que fem a Girona o que les fa a Lleida, com hem de parlar o no tenir en compte la diversitat de pobles, de comarques, de micropobles, de paisatges? És impossible, és impossible. Això hem de ser capaços de fer-ho i de fer-ho bé. És per això que seguim apostant fermament, com deia, per aquesta cohesió del territori, des del territori, pensant també en el com hem de garantir el futur de l'activitat agrícola. Per nosaltres, la nostra missió, importantíssima. Despleguem o desplegarem les polítiques estratègiques aprovades a la legislatura anterior. A la legislatura anterior ja vàrem aprovar moltes coses d'aquestes i ara les hem de desplegar. Una d'elles, també molt important, és la llei dels espais agraris, que va arribar a la passada legislatura amb una feina molt important del director general en aquell moment i que de fet va arribar tard, perquè jo crec que el país i el sector la requeria des de feia molt temps, però escolteu, va arribar quan va arribar i ara la desplegarem. El Consell Assessor de Dones del Món Rural i Marítim, no faré, perquè no tinc temps, una glosa del que representen les dones en aquest sector, que sempre hi han set, encara que invisibilitzades. Ara els hi donem cara, els hi donem veu, els hi donem protagonisme i hem d'aconseguir que elles acabin sent en els llocs on es prenen les decisions de veritat, en els consells rectors de les cooperatives, a les organitzacions agràries. I per tot plegat, amb aquest consell treballem i treballem de les dones. Aquí no som gaires, però bueno, suposo que els senyors no s'atreviran a fer males cares. Però en aquest sector, almenys jo, amb 3 anys i mig, quan m'he escoltat una dona pagesa, parlant-me de qualsevol àmbit, una dona pagesa de qualsevol àmbit també, viticultora, que fa fruita, que fa fruits secs, o una ramadera, és igual, aquell conflicte que també m'han explicat, i molt bé, pagesos i ramaders, l'he entès molt més ràpid. És més, no només l'he entès molt més ràpid, sinó que m'han aportat solucions. Una d'elles és la seducció. Enteneu seducció en el sentit més ampli de la paraula. Seran les dones que ens ajudaran a falcar
al nostre sector primari i a seduir a la ciutadania. Ens ajudaran molts elements, les polítiques per descomptat. Sens dubte aquesta maleïda pandèmia que se'ns ha endut tanta gent també ens ha ajudat a sacsejar algunes coses, eh? I algú ha descobert que hi havia préssecs que feien gust. No? Jo tinc companyes i amigues que és que el nen no en menja fruita. Bueno, quina fruita li dones? No? Bé, hi ha molt. Recuperar el valor dels aliments. No? La il·lusió. És que els aliments també tenen aquella vessant, un valor d'ells ha de ser la il·lusió. No? Bueno, doncs, tornem a l'estacionalitat o expliquem que no sempre podem menjar préssecs boníssims, però que quan és època hem de menjar els millors, perquè produïm els millors dels préssecs. Bueno, en fi, no? Doncs, tot això la dona ens ajuda moltíssim. L'agenda forestal 2020-2025, importantíssima. El sector forestal, és a dir, no podem dir que el sector forestal no és important, no podem permetre'ns no fer polítiques forestals quan aquest país és un país forestal. I estem en emergència climàtica, això a més. I l'agenda rural de Catalunya. No podia ser que aquest país tingués una agenda rural, ai, una agenda urbana, perdoneu, i no tingués una agenda rural. També treballem per tancar per Catalunya un bon acord de la PAC, com us podeu imaginar, ara estem en aquest canvi de període, 23-27. És necessari tenir més capacitat per decidir l'estructura dels ajuts del primer pilar, en això estem concernits, com són els ecoesquemes, per poder doncs, aprovar també la seva definició, les necessitats del sector i del territori, fent-la en resum molt més efectiva. Nosaltres som els que defensem doncs, un pla específic per Catalunya, però bueno, d'això diguéssim no ens n'hem sortit massa bé. Però vaja, en això estem concernits. I deixeu-me parlar d'aigua un moment, de les obres de regadiu. Aquí volem dir clarament que per nosaltres el regadiu, les polítiques de regadiu són una eina bàsica de país per facilitar la continuïtat de les empreses agràries i la producció d'aliments. Clau. De fet, en més d'una ocasió he dit que per nosaltres és una estructura d'estat, tan important com la línia 9 del metro. Igual. Igual. I com que a vegades costa d'entendre, després ho expliquem i s'acaba entenent perquè és així. No només és important per la continuïtat de les nostres empreses, que també, això és vital, però també és fonamental pel desenvolupament rural. Per nosaltres també importantíssim. Per mantenir la gent al territori, pel relleu generacional, per falcar-la, perquè evidentment és més productivitat. Sense entendre, que això ho deia molt bé la consellera Serret, hem de comptar més euros i menys quilos. I aquí també podríem discutir moltes coses, però en qualsevol cas també òbviament per falcar la gent al territori, perquè s'hi guanya millor la vida, perquè faci aliments millors, que també hi entra aquesta part, i sobretot perquè la gent no marxi. I contribuir de manera clara a l'equilibri territorial i social del nostre país. Així doncs, continuarem les obres del Segarra-Garrigues, aquesta legislatura. Començarem les obres de modernització del canal d'Urgell i executarem finalment el projecte Xerta-Sénia, el rec del Xerta-Sénia. Amb això estem concernits. I aquí també, i possiblement aquí també ens podeu ajudar, començarem a abordar, que això l'Oriol Anson sempre ho explica i sempre en parla, encara en vam parlar dilluns passat, fruit de la modernització de l'Urgell, sí o sí hem d'obrir un debat importantíssim de país, que és el debat de l'aigua. Perquè quan s'obri aigua, i aquí us podeu imaginar que no, a vegades no hi pensem en això, però aquest és importantíssim, perquè l'aigua, en fi, no és que sigui vida, és que ho serà tot. En això també estem concernits aquesta legislatura. Un apunt de les polítiques forestals, partim d'una premissa clara, que us deia abans, els boscos són la principal infraestructura verda del nostre país, la principal. Uns boscos que estan patint i molt els efectes del canvi climàtic i també l'abandonament del món rural, com dèiem abans. Per això totes aquestes polítiques que us he explicat. Boscos que també perden productivitat, que perden biodiversitat,
capacitat de fixació de CO2, importantíssim, i que sobretot augmenten any rere any el seu risc d'incendi. Aquesta és la realitat. No hem, i ens ho hem de dir, no hem posat prou esforços, per no dir gens, és a dir, fixeu-vos que aquest estiu, que sortosament, després de l'alerta que teníem el mes d'agost, ja havíem, veníem de patir els incendis de juliol, però el mes d'agost ens venia una onada que podia tenir efectes semblants als de Sicília o Grècia. I amb la Secretaria d'Agenda Rural, bueno, en fi, vàrem, i fruit de tot el que ens deien els serveis d'emergències, en aquest cas, del departament, doncs vàrem prendre un seguit de mesures. Van ser mesures molt dràstiques, tancar parcs naturals, vàrem, en fi, imagineu-vos, molt dràstiques, però que es van demostrar efectives. Però també hi ha un factor que no podem oblidar-nos, que es diu sort, i aquí vam tenir molta sort com a país. Però és que quan te n'adones, i ho hem de dir sense posar-nos vermells, el govern del país destinava, perquè ara us donaré una bona notícia, 1 milió d'euros en prevenció d'incendis. Quan tenim 68% de bosc al nostre país, del qual un 70 i tants és privat, i evidentment, desmitificant, no sempre passa, però hem de desmitificar coses també. Ser propietari forestal no vol dir que siguis un ric marxant. En conec molts, que al meu poble tenen un tros de bosc i em diuen, Teresa, escolta, és que jo no tinc diners per gestionar això, és que o ens ajudeu més, o... evident, no? Bé. Doncs aquesta és la realitat d'aquest país, aquesta és la realitat d'aquest país. Bé, fruit de l'emergència climàtica, fruit de... perquè de fet porto 3 anys matxacant molt aquest tema, és a dir, tenim la millor extinció en aquest país, això és molt bo, molt bo, però home, els focs s'apaguen a l'hivern. Coi, siguem capaços, siguem intel·ligents, siguem capaços de fer polítiques, gestionem bé els nostres boscos, fem les franges de protecció, fem els punts d'aigua, arreglem els camins com s'han d'arreglar per l'accés als bombers, fem el que haguem de fer, però posem-hi més diners. Bé, finalment, això ha estat concedit, deixeu-m'ho dir així, o si més no, el que ha fet és sacsejar doncs, moltes menys, i el nou govern ja ens va autoritzar, i això ho reflectiran els pressupostos d'enguany, i de fet ja hem començat, de fet la Direcció General d'Ecosistemes ja està treballant amb aquest pla de prevenció, en 4 anys seran 60 milions d'euros, en farem 15 per any, i evidentment aquí comptarem amb tots els actors per fer unes bones polítiques de prevenció d'incendis. Hem d'apostar per la gestió i la conservació dels boscos del nostre territori. També amb l'aprovació de l'Agenda Forestal de Catalunya, i vaig acabant, en la passada legislatura, que la vam aprovar, doncs disposem també d'una política forestal ara ja de país que dona resposta als nous reptes, a tots aquests, climàtics, ambientals, socials, actuals, i que es desenvolupa en base al treball conjunt amb tots els agents del territori. I ara, actualment, estem amb l'aprovació del Pla General de Política Forestal que definirem en el marc d'actuació d'aquests propers anys. Aquí la fusta hem de tornar-li a donar aquell valor, estem treballant molt, amb, més enllà del tema de biomassa, amb tot el tema de fruita de fusta en construcció, etc, etc, i molts altres elements. I per acabar i no allargar-me més, tot i que ja us he dit, podríem estar-hi moltes hores, per protegir tot aquest patrimoni natural que tenim a casa nostra, en aquest escenari d'emergència climàtica, impulsem i apostem fort també, com deia, per la prevenció d'incendis, perquè bueno, quan un bosc es crema doncs, deixa de regular l'aigua, de fixar carboni, d'albergar biodiversitat i alhora també doncs, donem un impuls a la bioeconomia forestal. Fixeu-vos que tot, al final, lliga i lliga molt, que totes les competències que donen sentit en aquest departament doncs, lliguen extremadament. És un cercle gairebé perfecte. Ara hem de ser capaços de demostrar que és així, que el cercle era perfecte, que estava ben fet i que les polítiques poden acompanyar en pro de totes aquelles missions que tenim. I aquestes són les principals línies estratègiques d'aquest nou departament. Espero no haver-me allargat massa, però també penso que era necessari que en cada un dels punts us fes una mica de speech, com que el president m'ha dit, consellera, allarga tot el que vulguis. Us aviso, però bé, en qualsevol cas, segur que ens hem deixat moltíssimes coses, segur que ara faríem un debat viu intens, però repeteixo, jo em torno a posar a disposició,
per de manera més distesa, no cal que sigui la inauguració del curs que ve, ni molt menys, tenim tot aquest any, tot i que la gent apreta, però em sembla prou important i prou interessant, i no només una servidora, sinó qualsevol dels membres de l'equip. Reiterar aquest compromís ferm del departament, però també del conjunt del govern, per treballar caminant alineats amb Europa i sobretot dissenyant plegats també a partir d'ara aquests dos grans principis que nosaltres ens guien, que és la sostenibilitat, entesa de totes les maneres, ja us ho he explicat, però també la cogovernança. No fem res sols, no farem res des de Gran Via sols, tancats en un despatx. Ho hem de fer amb el territori, amb els agents concernits, amb els que hi enteneu, amb tothom. Tothom hi ha de poder participar, tothom hi ha de poder dir la seva. Els reptes només els assolirem si a Catalunya teixim complicitats, sens dubte, o ja hi són, doncs encara han de ser més fortes, entre totes i tots, i també entre el camp i la ciutat, que estic convençuda que ens en sortirem. I res més, ens teniu al nostre costat. Gràcies, i moltes gràcies també per la vostra atenció. Molt bon dia. Consellera, doncs he de dir moltes gràcies per aquestes paraules, ho dic des del càrrec que tinc, però també com a membre de la societat civil, perquè almenys a mi personalment m'han seduït, m'han il·lusionat, i el que puc fer és desitjar tot l'encert, tota la sort per portar a terme aquest pla tan ambiciós, tan realista i sobretot que pot portar tants beneficis al nostre país. Moltes, moltes gràcies. I ara, doncs, el que és la part acadèmica de l'acte començarà ben aviat i el que hem de fer és aquest canvi de la mesa i d'aquí uns minuts doncs, començaran les dues presentacions. Moltes gràcies a tothom. Bé, bon dia a tots. Continuem amb aquest acte d'inauguració del curs de l'IFEA i ara començarà el nostre primer ponent, que és el doctor José Miguel Mulet, catedràtic de Biotecnologia de la Universitat Politècnica... Digue'm? Val, de la Universitat Politècnica de València. I aquesta ponència tracta sobre la producció agrària i medi ambient, el paper de la biotecnologia. És una presentació, ell es troba a València i ara ens farà la seva presentació. Bé, pues en la meva xerrada vaig a parlar de quin pot ser el paper de la biotecnologia per a assolir pues, tots els reptes que he indicat als ponents que han parlat més que jo. Sabeu que l'agricultura ha de ser una opció viable per al ramader, per al pagès, però a la vegada ha de ser respectuosa al medi ambient perquè si ens quedem sense medi ambient ens quedem sense agricultura. Entonces, abans de començar, n'hi ha que tindre algun concepte que no sempre està en compte. Heu calculat alguna vegada l'energia que necessitem simplement per a viure? N'hi ha un càlcul molt interessant que és calcular l'equivalent d'energia com si fos benzina. És a dir, si tu calcules les necessitats calòriques que tens, per exemple, el metabolisme basal és el metabolisme bàsic, el que necessites per estar viu. És el que és responsable de que el cor bategui, de que el cervell pense, alguns més que altres, tot s'ha dit, etc. Entonces, el metabolisme basal per una persona de 40 anys i 70 kg de pes és d'aproximadament 1.700 kilocalories. I això és el que obtens en 0,2 litres de benzina al dia. I entonces, el metabolisme basal per una dona de 40 anys i 60 quilos de pes és de 1.350 kilocalories. 0,16 litres de benzina al dia simplement per estar vius. Òbviament, després es manegem, fem activitats, això és més despesa encara. Això què vol dir? Pues això vol dir que el simple fet d'estar vius contamina, produeix gasos d'efecte invernader. Si calculem una edat mitjana de 80 anys, pues una persona emetix un mínim, insistís, que estic parlant del càlcul mínim, 13,84 tones de CO2. I una dona que té l'edat mitjana una mica més alta emetix 11,8 tones de CO2. Clar,
el simple fet d'estar viu implica una contaminació. I no mengem benzina. Si menjarem benzina seríem molt més eficients, encara que la gastronomia seria molt avorrida. Els aliments no són tan aprofitables com la benzina. Produir aliments consumeix energia, consumeix aigua i ja contamina. Però, clar, últimament estem vivint una situació on la tendència és que tota la culpa sembla que la tinga la producció agropecuària. A veure, partint de la base de que la producció agropecuària té un impacte econòmic i un impacte ambiental. Però, ojo, fiquem-ho en perspectiva. Les dades varien molt segons la font, però en principi aquí teniu dades del 2005. A nivell mundial, l'agricultura és responsable del 13,8 de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. En un altre càlcul del 2019 era ja del 12%. Ens situem, segons la font que mirem, entre el 10-15%. És a dir, l'agricultura és en part responsable de les emissions d'efecte hivernacle, però no és la principal responsable, no és la major responsable. Ho dic perquè a voltes sembla que el ramader siga bàsicament el que està contaminant el planeta i sobretot si es dedica a la producció de carn, ja n'hi parlem. De fet, en l'any 2019, la revista The Lancet va publicar un estudi on dia quina seria la dieta més respectuosa en el medi ambient. I llavors proposava una dieta on hi haguera predomini de vegetals perquè la producció de vegetals té més impacte ambiental que la producció de carn. Esta seria una mica el resum de la dieta. No era una dieta vegana ni vegetariana, era una dieta on es recomanara que apareguera la carn, però es recomanava principalment limitar-la, no fer-la desaparèixer. De totes formes, les dades de la producció de carn, ojo en elles. Per què? Perquè moltes voltes tenim unes dades salvatges i dades que venen d'alguns grups molt interessats en dir que la producció ramadera és el pitjor de lo pitjor. Sí que és veritat que segons el tipus de carn n'hi ha més emissions que altres i sí que és veritat que la carn de vedella és actualment la carn que més emissions té. Però dependria i hauria que dir quina carn de vedella. No és el mateix una carn de vedella que s'alimenta de pastura que una carn que s'alimenta de pinso. El pinso és el que bàsicament augmenta les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Si tenim una carn de vedella que s'alimenta de restes de collita, d'ensilats o de pastura, és una carn que té moltes menys emissions. I també aquí hi hauria que dir que moltes voltes diuen no, és que produir un quilo de carn de vedella costa no sé quants mil litres d'aigua. Ojo en això. La petjada hídrica té tres parts. L'aigua blava, l'aigua gris i l'aigua verda. L'aigua blava és el que fa referència als litres d'aigua potable que es necessiten. És a dir, l'aigua que beus. I com vegueu, no representa ni el 8%, ni el 9%, ni l'11% de la producció càrnica. L'altra part, l'aigua gris, és un reflexe de la contaminació. És a dir, si tu aquesta producció contamina, necessites una aigua, una quantitat d'aigua, per a que tot el residu arribi a uns límits establerts. I, per últim, tenim l'aigua verda. L'aigua verda fa referència a la superfície que s'ocupa. L'aigua verda fa referència a si l'animal està sol pel camp, tindrà una quantitat d'aigua verda major. Per què? Perquè suposa que l'aigua de pluja no, diguem, arriba als afluents, sinó que se la queda al camp on està l'animal. I esta, n'hi ha moltes crítiques perquè el seu càlcul està sobredimensionat. Per què? Perquè no es resta l'absorció d'aigua de pluja que tindria aquest camp si no es dedicara a la ramaderia. És a dir, si en aquest camp és un camp on hi ha un bosc, on hi ha una pastura, tal, doncs també està absorbint aigua.
clar, hi hauria que restar la diferència entre l'àvia quan té aquestes zones es dedica a la ramaderia i quan no. I actualment aquest càlcul no es fa, per tant, està sobredimensionat. Per tant, quan el diguen un quilo de vedella costa tants mils litres d'àvia, que solen ser números molt exagerats, hi hauria que matisar-lo i matisar-lo molt. Avui en dia el consumidor està una mica despistat. És a dir, n'hi ha molt de consumidor conscienciat en què vol tindre un aliment que tinga el menor impacte ambiental possible. El problema és que avui en dia cap segell el garantitza l'impacte ambiental. No sé, si pensem en el segell ecològic, que és el primer que ens ve al cap, home, el segell ecològic només fa referència al tipus d'insums, és a dir, al tipus d'adob, al tipus de pesticides, que siga natural. Per a donar un segell ecològic no s'inclouen paràmetres com la petjada de carboni, la petjada hídrica o el transport que té aquest aliment. Ja ho ha dit la consellera, la quinoa és molt sana i molt tal, però d'on ve la quinoa? I això ho tenim als nostres supermercats tots els dies. El bocat Hass ecològic, però ve del Perú. Kiwi ecològic de Nova Zelanda. Home, dili ecològic a un kiwi que vinga de Nova Zelanda, pues sí, pot tindre el segell perquè no només s'han gastat pesticides que estan en el reglament. Però, home, ecològic, ecològic, si s'ha travessat tot el món, no ho és massa. Entonces, fins aquí els problemes. Anem a les solucions. Primera, quan es parla de tots els mals de l'agricultura, de tot l'impacte ambiental de l'agricultura, bueno, ja sabeu que últimament en el tema del Mar Menor en Múrcia s'està parlant i de fet n'hi ha qui diu que n'hi ha que prohibir l'agricultura en tota la zona de Múrcia. Jo em pregunto, de què va viure aquella gent? Perquè és la principal activitat econòmica junt al turisme. Es poden fer a tots cambrers i animadors d'hotels, però clar, què farem a l'hivern quan no hi haguen turistes? N'hi ha que dir que a voltes avança que la producció agrícola a dia d'avui és molt més respectuosa del medi ambient i molt més efectiva que fa 100 anys. Home, n'hi ha una cosa molt òbvia. Imaginem-vos que vosaltres a un pagès o a un ministre d'Agricultura, tant se me fa, de fa 100 anys li hagueren dit: les principals zones de producció hortícola a Europa a l'any 2021 són una zona que està per sota del nivell del mar i una zona que és un desert. O als anys 50, imagineu els anys 50 quan rodaven els westerns a Almeria, que estava Clint Eastwood rodant El bueno, el feo i el malo al desierto de tavernes, dir, no, d'aquí uns anys aquí bàsicament serà la principal zona de producció de cogombres d'Europa. Impossible de que ningú s'ho creguera. Això ha sigut possible gràcies a la tecnologia. És a dir, estem aconseguint produir aliments de forma eficient en zones que fa uns anys eren impracticables. De fet, n'hi havia una llegenda urbana que diu que la muralla xinesa es veu des de l'espai. No és cert. Aquesta és una foto des de l'espai. La muralla xinesa és això d'aquí. Has de fixar-te molt. En canvi, els hivernacles d'Almeria es veuen perfectament des de l'espai. No n'hi ha cap problema. I el problema és que la gent té una idea del camp una mica així, no? Com una espècie de jardí de l'Eden on va el pagès, en la cistella, replega la fruita i tot és fàcil. No. Per a tindre una producció agrícola en condicions cal esforç, cal inversió. I de fet aquesta és la imatge que tenim del pagès, no? Un senyor amb el sombrer de palla, amb la camisa de quadros. I el que hem que transmetre és que l'agricultura és eficient i es dona de menjar a tots gràcies a l'ús de la innovació, a l'ús de la ciència, a l'ús de la tecnologia. I que la producció agrícola, de la mateixa forma que la producció industrial cada volta està més tecnificada i això fa que cada volta siga més eficient, doncs la producció agrícola igual. I això fa que cada volta tinga menys impacte ambiental. I entonces, centrant-me en el tema, quin és el paper de la biotecnologia? A veure, quan parles de biotecnologia, la gent parla de pensar en transgènics. És a dir, un transgènic no és més que un organisme que has ficat un tros d'ADN d'un altre organisme.
això és només una part de la imatge. Això és una de les moltes aportacions de la biotecnologia. Sí que es pot dir que és una tecnologia que ha tingut molt de debat, debat social, però que és un debat que no s'ha traslladat al camp, perquè al camp la tecnologia ha funcionat prou bé i ha sigut molt admesa. I, de fet, a dia d'avui, a nivell mundial, el 83% de la soia, el 75% del cotó, el 29% del blat i el 24% de la colza mundial és transgènica. A Catalunya és una de les principals zones europees de producció del blat de moro transgènic. Ojo, n'hi ha que dir, Europa no vol transgènics. No és cert. És veritat que en Europa només es conrea una varietat de transgènic, que és el blat de moro Mont 810, però ojo, Europa està important més de 100 varietats de transgènics. És a dir, estem important colza transgènica, blat de moro transgènic, cotó transgènic, soia transgènica, remolatxa transgènica. De fet, la roba que porteu ara mateixa de cotó probablement siga transgènica. I sí que és veritat que el tema dels transgènics està copat bàsicament per dos events, la resistència a insectes i la resistència a herbicides. Per què? Perquè han tingut molt d'èxit i perquè eren modificacions que s'han fet en un únic gen. Què han aportat aquestes modificacions transgèniques al medi ambient? Bueno, aquí tenim un camp experimental de blat de moro transgènic. Este és el que s'està sembrant principalment en Catalunya i Aragó. I què vegueu? Pues este blat expressa una proteïna que de forma natural està en una bactèria del sol, que és Bacillus thuringiensis, i el que li permet és que en el moment en què el barrenador o el taladre del blat de moro punxa la canya, pues la canya, la larva es mor perquè té una proteïna que és tòxica per a aquesta larva. Quin és l'avantatge per al pagès? S'estalvia a ficar insecticida. Clar, això té un estalvi econòmic. Té un estalvi d'emissions, perquè ja no té que treure el tractor per a ficar l'insecticida i totes les emissions de la fabricació i el transport d'aquell insecticida. Però, ojo, també té un impacte ambiental. Un impacte ambiental que està molt estudiat perquè ja portem quasi 30 anys sembrat aquest blat de moro. Quan tu tens un camp de Daxa convencional, que no és transgènic, Daxa, blat de moro, és que soc valencià, és el que n'hi ha. Tu, si tens problemes en el taladro, tens que gastar insecticida, òbviament, o si tens problemes en la diabròtica o en qualsevol altra plaga. Clar, quan tu fiques insecticida, mates a tots els insectes que n'hi ha. Què passa quan tens un camp transgènic que no necessita insecticida perquè eixa llavor és resistent? Al no ficar insecticida, tu només estàs afectant els insectes que ataquen el panís, Daxa, blat de moro. En la qual cosa, els altres insectes que de forma natural estan presents, és a dir, els insectes carnívors, no els afectes. Què passa? Que els insectes carnívors, com no estàs ficant insecticida i com estan perfectament vius, t'estan ajudant a fer el control biològic perquè segueixin controlant els insectes herbívors, no com quan fiques insecticida que t'ho carregues tot. En la qual cosa s'ha vist que la biodiversitat d'insectes en un d'aquests camps és major que en un camp convencional, en un tractament convencional d'insecticides. Després també hi ha una altra cosa que és l'efecte halo. L'efecte halo és que no només protegeixes el teu camp, sinó el camp del costat. Per què? Pues perquè quan l'insecte fica els ous tenen un radi d'expansió. Si aquestes larves en el primer moment ja no són viables, ja no podran expandir-se i en la qual cosa també estàs protegint el camp del costat, encara que sigui convencional. En el cas d'herbicides, aquí no s'afecta perquè aquí no estan sembrant varietats transgèniques tolerants a herbicides, però sí que s'estan sembrant en altres parts del món.
Quin és el principal avantatge? Permet fer sembra directa. Sembra directa és que tu, directament en les restes de la collita anterior, tires la llavor, ruixes a l'herbicida i ja és. Normalment, quan no tens varietat resistents a insectes, primera, tens que fer un pretractament del camp, tens que fer un arat, tens que tocar el sòl en la qual produeixes erosió i normalment n'hi ha que gastar l'herbicida de preemergència, després n'hi ha que gastar uno posterior per a tratar les herbes. Què passa? Que quan fas sembra directa es gasta menys herbicida. En un camp de cotó transgènic es gasta un 5% menys, en un camp de blat de moro un 22% menys. I en el cas d'insecticides, a nivell global, l'ús ha baixat en un 27% en el cas del cotó i en un 65% en el cas del blat de moro. És a dir, l'ús de transgènics estos 30 anys a nivell mundial ja ha suposat un estalvi per al medi ambient de l'ús de pesticides i d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Després també tenim altres avantatges ja molt més específiques. Per exemple, en Estats Units i en Canadà ja es comercialitza un salmó transgènic. Quin avantatge té aquest salmó? Té un creixement molt més ràpid. Si té un creixement molt més ràpid, menys pinso, menys cuidado, menys cura que tens que tindre de l'animal, menys temps que el temps en cria, per la qual cosa menys emissions, perquè és un animal que creix ràpid. N'hi ha altres avantatges des del punt de vista d'animals transgènics que encara no estan comercialitzats, com per exemple un porc que segrega un enzim a la saliva que es diu fitasa. Aquest enzim li permet aprofitar el fosfat que n'hi ha al blat de moro, que de forma normal és difícil d'aprofitar perquè està, diguem, unit a l'àcid fític que segresta el fosfat. Quin avantatge té? Primera, que no tens que suplementar els pinsos amb fosfat. I segona, el purí d'aquest porc és menys contaminant perquè és pobre en fosfats. Llavors, tots els problemes d'eutrofització que tenim derivats de residus ramaders es poden solucionar o tenen menys impacte. Però a veure, com he dit abans, els transgènics són només una part de la tecnologia, de la biotecnologia. També n'hi ha que parlar de tots els avanços anteriors als transgènics, la millora genètica, la hibridació, els creuaments. Però ara tenim noves eines que en Europa encara estem legislant, però a la resta del món no es consideren transgènics. Dins de lo que ve a dir-se com New Breeding Techniques, aquí entra la més famosa i la més coneguda, és el CRISPR, però n'hi ha altres. Estan les nucleases de zinc, el TALENs, la mutagènesis dirigida per oligonucleotis, la cisgènesis. La cisgènesis és transformar, és un transgènic, però en un gen que vinga de la mateixa espècie, en la qual cosa ja no es pot parlar que és un gen forani. O la intragènesis, que és canviar un gen de lloc dins del propi organisme. També estan les modificacions epigenètiques, que són canvis en la metilació de l'ADN sense canviar la seqüència, i una altra tècnica que aquí en Europa, com sempre, encara no tenim legislat, però que s'està gastant, que és emprar un transgènic, però emprar un transgènic per al peu de l'empelt. I la varietat que empeltes al damunt no és transgènica. Pregunta, si fas això, que ja s'està fent en tot el món, menys en Europa, el producte derivat hauria d'etiquetar-se com a transgènic o no? Ja vos dic que la majoria de països no. Llavors, un empelt en un peu d'empelt transgènic i una varietat empeltada no transgènica, en principi hauria de poder fer-se, però en Europa no ho estem fent. Ojo, en un empelt des de tota la vida, en un empelt normal i corrent, n'hi ha un canvi de gens i n'hi ha un transport de gens entre la varietat empeltada i el peu de l'empelt. Això vol dir que sempre que hem menjat fruita empeltada i portem menjant des del neolític, hem estat canviant gens entre dos organismes. Portem 10.000 anys menjant transgènics? Pues igual sí, però no li havia importat a ningú. I bueno, ara, per acabar i no allargar-me molt, l'última tecnologia de la que més s'està parlant és el CRISPR.
Per fer-nos una idea, un transgènic és agarrar un gen d'un organisme i ficar-li un altre. En el cas del blat de moro, el que tenim és un blat de moro que expressa un gen d'un bacteri. I aquest gen el que li produeix és una característica, ser tòxic per a insectes. Què passa amb el CRISPR? Bueno, el CRISPR és una tècnica que no té res a veure. És a dir, en un CRISPR tu no copies i pegues. En un CRISPR tu el que fas és naten a una part concreta del genoma i fer un canvi concret. Exactament com quan tu estàs escrivint en un processador de textos, t'enganyes, vas en el cursor i en el cursor corregeixes això que t'has enganyat. Mentre que un transgènic seria com quan estàs en un processador de textos, copies d'un text i ho pegues en un altre. La tècnica té un nom molt lleig, és este que dic, no vaig a dir-lo perquè pronunciant-lo en anglès i en lo llarg i en lo lleig que és, no mos aclariríem, però simplement dir que és una tècnica que de forma natural es troba en bacteris, que és una forma de defensar-se que tenen contra els virus, però que nosaltres podem canviar per a que mos canvi exactament el que volem en un organisme, ja sigui una planta o en un animal. Això no és molt diferent de la tècnica que estàvem per fer transgènics. La tècnica més típica de fer un transgènic la van treure d'una bactèria que quan contaminava plantes també es clavava un tros del seu ADN. El que van fer va ser redirigir-la. N'hi ha diferents tipus, n'hi ha diferents aplicacions que es basen en CRISPR per a fer diferents coses. I això va molt ràpid. Puc dir que ara, per exemple, en Europa, la legislació per una sentència d'un tribunal francès el que implica és que es deuen de considerar transgènics, encara que des del punt de vista científic és aberrant. Tècnicament, un transgènic no té res que veure amb el CRISPR, però això és el que diu la llei europea. Però a la resta de països on estan legislats, Estats Units, Argentina, Japó, no es consideren transgènics. I, de fet, ja hi ha varietats de xampinyó que quan els modificades per CRISPR, que quan les talles no es fiquen negres. Quin avantatge té això? Pues, home, té un avantatge molt òbvia. L'avantatge òbvia és que la vida útil s'allarga. Allargar la vida útil d'un aliment vol dir menys desperdici alimentari. I més desperdici alimentari vol dir optimització de recursos i vol dir menys emissions. N'hi ha que tindre en compte que ara tenim un problema molt seriós en les deixalles alimentàries, és a dir, aproximadament el 50% del menjar que es produeix no s'arriba a consumir mai. Part es perd al camp i, sobretot, una part molt important es perd a casa per una mala gestió domèstica. És a dir, quant de menjar tireu perquè caduca? Pues això és una tendència que hi hauria que revertir. El CRISPR ja va molt ràpid. Este és el menú que es va servir al Congrés de Biotecnologia Europea de l'any 2017 i la col esta que veieu aquí, aquestes fulletes verdes, estaven modificades per CRISPR. Però esta notícia és de fa dues setmanes. Fa dues setmanes Japó ha anunciat que ja té unes tomaques modificades per CRISPR preparades per a sortir al mercat. Quin avantatge tenen aquestes tomaques? Aquestes tomaques són molt riques en una molècula que es diu GABA. Acumulen més GABA que unes tomaques normals. El GABA és una molècula que s'ha vist que té certes propietats terapèutiques. En principi es pensa que pot regular la tensió arterial, per la qual aquestes tomaques, en principi, serien bones per a la salut. A més, m'encanta perquè la política que ha tingut l'empresa de comunicació ha sigut molt hàbil. Gran part dels rebuts transgènics es deuen a que la primera companyia que va tindre la tecnologia gesta per a sortir al mercat, que era Monsanto, pues des del punt de vista comunicatiu no es pot dir que sigui una companyia molt bona. I llavors va permetre que es creara aquest corrent. Aquesta companyia, que es diu Seed Technology, crec recordar, o Pioneer, no estic molt segur,
El primer que ha fet és, quan ha tingut les llavors preparades, les ha regalades a la gent que tenia horts urbans, per a que ells feren les proves. Les han provat, els han agradat, i quan han tingut el vistiplau del consumidor, ha sigut quan han anunciat oficialment la seva posada en venda. Aquí hi hauria que tindre dues coses molt clares. Primera, un transgènic és molt fàcil de detectar. En canvi, el CRISPR encara no tenim ferramentes per a detectar-ho. És a dir, tu quan tens una planta o un animal modificat per CRISPR, avui, a dia d'avui encara no tenim una ferramenta per saber si aquesta modificació s'ha fet intencionadament en CRISPR o ha sigut una mutació espontània. M'esteu entenent, no?, el que vull dir. És a dir, és una tecnologia que ja s'està emprant i és una tecnologia que a dia d'avui no tenim cap eina de detecció. Jo allà ho deixo. N'hi ha algunes aplicacions de CRISPR que són meravelloses i pensant en el medi ambient. Per exemple, control de plagues. El control de plagues es pot fer pues, tradicionalment a base de productes químics. Tots coneixem el DDT. Els productes químics, home, ara està de moda dir que la química és dolenta. Vale, sí, però gràcies al DDT van poder controlar la malària i van salvar milions de vides. Els que tenen una edat se'n recordaran de la colònia Creu Verda que es ficava a la canalla quan anaven al col·legi i ficava ben gran. Contiene DDT i era la forma d'evitar la transmissió d'enfermetats com el tifus. Però, en fi, sí que és veritat que emprar productes químics dona problemes. Problemes, doncs el DDT és una molècula persistent, es queda durant tota la vida. Això, òbviament, no és desitjable. Els productes químics, per tant, poden aparèixer resistències. Tampoc és desitjable. I, sobretot, el principal problema és que no són específics. Tu tires un insecticida i el normal és que mate tots els insectes. La plaga, però també insectes beneficiosos. Bueno, n'hi ha tècniques de control biològic. Una tècnica de control biològic pot ser ficar un insecte que siga depredador de l'insecte que causa la plaga. Problema, estàs ficant un insecte nou a l'ecosistema. Pots crear un desequilibri. Pot ser que aquest insecte que tu has ficat a la llarga acaba convertint-se en una plaga. Per cert, una cosa que és que fan agricultura ecològica i comencen a ficar insectes a la brava no solen comentar-te mai, però ha hagut problemes ecològics seriosos per estratègies de control biològic que s'han fet sense massa cura. I n'hi ha altres tècniques per a control d'insectes, com és el tema de gastar els mascles esterilitzats. Tu agarres mascles, els dones un xute de radioactivitat, els esterilitzes i els soltes. Què passa? Que aquests mascles copulen. Normalment els insectes copulen una vegada. Però com aquest mascle que està competint amb els altres mascles és estèril, la població baixa. Aquesta tècnica s'empra molt, més o menys funciona. Vaig acabant. Més o menys funciona. El problema és que tal. Bueno, doncs ara n'hi ha una tècnica per CRISPR que consisteix en infectar, en soltar mascles modificats per CRISPR i quan copulen, aquesta modificació es transmet a l'altre gen, en la qual cosa pots aconseguir de forma molt ràpida i efectiva un control de plagues. I bé, tot això era el que volia contar-vos. Moltes gràcies, perdoneu si m'he allargat i un plaer que m'hagueu convidat. Alguna pregunta a la sala per poder-li traspassar? I no sé si hi ha alguna pregunta en els nostres oients virtuals. No, sembla que no tinguin cap pregunta en els oients virtuals. A la sala hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta? Bé, no sé, poder llançar una consideració. Amb el doctor Mulet, vostè què pensa doncs, que el futur del segle XXI, perquè la tecnologia dels transgènics podríem dir que és del segle XX, vostè pensa que les noves tecnologies s'han millorat molt i els transgènics tenen molt de paper en el segle XXI? I després com pensa abordar amb la EFSA, no? Quines aproximacions faria doncs, amb les autoritats europees de la seguretat alimentària? A veure,
Jo, és el que diuen, quan diuen estrasgènics són el futur, jo crec que estrasgènics són el passat i el present. El futur ja és el CRISPR i noves coses. I jo crec que quan diuen no, és una tecnologia qüestionada al camp i al pagès, no la qüestiona mai. Només n'hi ha que veure les xifres. Per a desaparèixer estrasgènics, l'únic que caldria és que els llauradors deixaren de comprar la llavor. I això no ha passat. Respecte a l'EFSA, la EFSA, quan li han preguntat sobre estrasgènics, pues, uno a uno, cas per cas, ha fet els informes i en la majoria de casos els informes han eixit positius i quan en algun ha donat problemes ha eixit negatiu. La EFSA, que és un comitè científic, jo crec que ha fet el seu paper. A mi el que em preocupa no és la EFSA, a mi el que em preocupa és el Parlament Europeu. Quantes varietats que s'ha demanat l'autorització per a sembrar a Europa tenen un informe positiu de l'EFSA i el Parlament Europeu encara no les aprovaix. N'hi ha moltíssimes. Quin és el problema? Que aquestes mateixes varietats que al pagès europeu no se li deixen sembrar, les estem important d'Argentina, de Brasil, d'Estats Units, de Xina. Estem perdent competitivitat. Estem privant els nostres agricultors d'unes eines que els agricultors d'altra part del món tenen. Jo crec que Europa, no sé si el futur és convertir el camp en una espècie de parc temàtic per a que vagin a la gent de ciutat el diumenge a passejar, perquè, clar, si tu li estàs privant de competitivitat, mal anem. Bé, doncs moltes gràcies. Hem sentit l'opinió del doctor Mulet i, doncs, si us sembla, passem al següent conferenciant, que és l'enginyer agrònom, el senyor Ignasi Sabrià, que és consultor en temes estratègics i de desenvolupament territorial, que ens parlarà de la producció agrària i el medi ambient, el paper de la tecnologia. Per presentar-me, he volgut recollir aquesta foto de Jordi Sala quan era director general d'una xerrada que el vaig convidar i l'actual degana del Col·legi d'Enginyers Agrònoms. Això era la Comissió per la Gestió del Territori. I aquí també formo part, sóc el secretari de la Comissió de l'Aigua del Col·legi d'Enginyers Agrònoms. Des d'aquí voldria tenir un record pel company Javier Teixidó que al mes d'abril ens va deixar. No? A part d'enginyer agrònom, m'agrada compartir una mica totes les coses que els darrers canvis que s'estan fent. Tinc un blog a IAGUA, que és la plataforma en temes d'aigua de més impacte. Podeu veure aquí 260 entrades he fet, més de 116.000 pàgines vistes i també tinc activitat a Twitter. Avui he passat dels 46.000 tuits i el que dic jo és que m'agrada crear i compartir continguts. Jo penso que no val avui en dia en investigar o publicar articles, també s'ha de compartir i fer-los arribar a tothom perquè les coses estan canviant molt ràpid. Aquesta és la presentació del llibre que parla la consellera, el quadern d'aigua i agricultura, el número 50, que vaig tenir me van convidar a fer un capítol sobre els reptes actuals i futurs de les comunitats de regants. I com és d'actualitat ho he volgut compartir. I comentar també que el dia 30 de setembre es presentarà a la Fira de Sant Miquel un informe que he fet per l'àrea 5G Terres de Ponent del 5G i la transformació digital de l'agricultura de regadiu. Passem a l'escenari actual de tecnologies ja desobertes. Aquest soc jo i el meu fill a la ciutat de Rosario, a l'Argentina. Aquest d'aquí, el que està a la paret, em sembla que tots els coneixeu, és el Messi, que aquests dies, ja fa unes setmanes que hem parlat molt amb ell. I això anem a l'estiu del 2019, quan després de fer un post i aigua sobre la transformació digital, me van convidar a fer una xerrada a Rosario, a l'Argentina. En aquesta xerrada vaig parlar de transformació digital i una de les diapositives que hi havia era aquesta sèrie de com està evolucionant una mica les persones, primer amb el mòbil, després amb temes de visió, i compartia la idea de la bretxa digital, que cada cop hi ha més distància entre el que ens ofereix la tecnologia entre el que realment estan fent els agricultors. No? Llavors, d'aquí destacaria tres idees fonamentals. Una, que la comunicació és global, perquè d'un post que vaig fer jo al meu blog vaig acabar a Rosario, a l'Argentina. O sigui, estem
estem comunicant per tot el món. Dos, que la digitalització ens ha d'ajudar a tecnificar la gestió doncs, de la producció primària, ja sigui comunitats de regants, ja sigui explotacions, ja tots els que estem a la producció primària i la digitalització ens ha de permetre aquesta tecnificació i que hem de reduir aquesta bretxa digital. Aquest és el riu Paranà, que és al costat d'on vaig fer la xerrada. Aquest és el riu, podeu veure un riu de potser un quilòmetre i mig i amb vaixells molt importants, tota una activitat al voltant del riu. I aquest és la situació del riu uns mesos més tard, quan vaig fer jo la xerrada. L'impacte dels problemes mediambientals doncs, és important i ho he volgut compartir perquè aquesta és l'entrada de les 260 que he fet, que s'ha tornat més viral i perquè m'ha fet gràcia compartir que una entrada parlant de temes argentins doncs que sigui la més viral. Passem al punt 2, que és un comentari sobre aigua i producció d'aliments. Aquesta és la Catalunya, com podeu veure, i està dividida en dos, i evidentment són les conques internes de Catalunya i les conques intercomunitàries. Com podeu veure en aquesta taula resum, la superfície de totes dues conques és semblant, 52-48. Els recursos hídrics, doncs, tenim bastant més recursos a conques intercomunitàries, però és 40-60. Però on hi ha la diferència molt, molt important és a la població. Les conques internes acumulen el 92% de la població, mentre que a les conques intercomunitàries hi ha el 8%. En una entrada al meu blog vaig voler compartir aquesta imatge. Aquesta imatge fa referència, com ha dit la consellera, ens hem de quedar amb seduir, que estem com seduint la producció d'aliments. He agafat una imatge de la Laura de Pons, és una influencer, i vaig agafar aquesta imatge d'aquests murals que fa tan bonics i la vaig ficar a les conques intercomunitàries. I vaig ficar sense cap mala intenció, però una imatge del Camp Nou quan hi ha molta gent, com que s'interna aquesta acumulació del 92%. Però sí que me quedaria amb aquesta imatge de que com que els internes estem produint una bona part dels aliments de Catalunya. Però això que ens diu? Que estem per sota del 50% de la sobirania alimentària a Catalunya, en dades del 41%. O sigui que encara ens queda molt per treballar i la pandèmia així ho ha demostrat, que com d'estratègic és la producció d'aliments. Comparteixo un tuit del 12 de setembre del RuralCat, que anunciaven un curs d'ús responsable de l'aigua que permeti la sostenibilitat del regadiu al llarg termini. Jo penso que tots tenim clar que anem cap a una producció que sigui sostenible i respectuosa. No? Agricultura 4.0. Quan molta gent comença a parlar d'agricultura 4.0, doncs es queden amb aquesta cara una mica, els fa molt de respecte. No? I jo penso que ja ara estan canviant moltes coses i per tant doncs, els tècnics hem d'ajudar a aquesta transició cap a la digitalització. Faig un repàs de les etapes de l'agricultura. Aquí la 1 seria tracció animal, la 2 seria la mecanització agrària, la 3 seria l'agricultura de precisió, la 4 seria la interconnexió i el Big Data, el que és l'agricultura smart principalment és l'internet de les coses, el tema és de Big Data, d'intel·ligència artificial, el tema de dades al núvol i molt important el tema de la ciberseguretat. I ja es parla d'una cinquena etapa que és tot el tema de la robòtica i de les energies renovables. Què destaco d'aquí? Que els canvis se produeixen cada cop de manera més ràpida. I l'altra cosa que sí que voldria destacar, totes aquestes imatges d'aquí corresponen a imatges d'agricultura d'ara. O sigui, que tenim a la vegada gent que està fent temes de viticultura amb animals i temes que coincideixen a la vegada totes aquestes agricultures. Quina és la nostra mitjana a Catalunya? Pues jo penso que la nostra mitjana se situa entre 2 i 3.
Jo penso que, no sé si és 2,5 o 2,1, 2,9, però seria una mica, també depèn dels cultius, però de les diferents etapes, com a, una mica com a mitjana a nivell de Catalunya, jo penso que serien entre 2 i 3. Però sí que recordo que estan coincidint totes a la vegada. Una de les meves entrades vaig comentar que matar mosques amb un canyó no era smart. Hem de ser molt conscients amb això, que tenim molta tecnologia, però que hem de saber aplicar la tecnologia. I que des del mateix moment que entrem a la parcel·la, o sigui, des del mateix moment que estem sembrant, per exemple, el panís, que estem recollint dades, o sigui, podem sembrar per recollir dades. I l'altra cosa que és molt important és treballar amb dades de manera digital, però en temps real, per temes de logística, per temes de traçabilitat. Aquí hi ha un parell de vídeos que per en aquest primer vídeo que vaig trobar a Twitter per fer una mica de manera divertida, que és agricultura 4.0. Evidentment, això no és agricultura 4.0. Si pots arrencar el següent vídeo, des de control. Aquí podeu veure un vídeo del World Economic Forum que estan recollint amb intel·ligència artificial per veure el grau de maduració de les pomes, i amb uns drons estan recollint les pomes. I bueno, doncs entre una cosa i l'altra, doncs hi ha diferents graus d'agricultura 4.0, no? Però jo sí que destacaria cap a on ens ha de portar l'agricultura 4.0. Quines són les condicions que ha de complir? La primera és que hem de ser eficients. O sigui, ja en el dia d'avui, en un tema d'emergència climàtica, queda clar que hem de ser eficients. I per tant, hem de ser sostenibles. Tenim un planeta, no tenim 50 planetes, i hem de mantenir aquest planeta. I ho ha dit molt bé la consellera. Totes aquestes tècniques han de ser rentables. L'agricultura ha de ser rentable. L'agricultura 4.0 ha de ser rentable, perquè si no, no es farà. I l'altra cosa que també vaig apuntar és que ens ha de millorar les condicions de treball. Si, per exemple, programem el rec perquè regui a la nit, perquè hi ha millors condicions, doncs aquí estem guanyant en condicions de treball. Doncs aquestes són les quatre condicions que vaig destacar jo per una agricultura 4.0. La cadena de valor de les dades. En l'agricultura smart, com podeu veure allà, agricultura per ambients, anem a tractar de manera diferent cada espai de la que tenim a la parcel·la. I jo destacaria que el punt més important és utilitzar aquests sensors per capturar les dades, no? Però, i aquí podeu veure un dibuix, però el més important és passar de les dades al coneixement. Podem tenir moltes imatges de satèl·lit, podem tenir moltes estacions meteorològiques, podem tenir molts sensors d'humitat, però si quan passem de les dades a calcular la prescripció de rec no ho fem bé, no estem generant valor. Aquí podeu veure la imatge allà, aquella persona que té molta set, que no sap la diferència entre l'aigua i l'H2O, i se'n va cap a l'aigua tot i que la té 9 quilòmetres. Per tant, insisteixo, és molt important passar de les dades al coneixement perquè ens pugui aportar valor. Però encara més important és que un cop tenim aquesta prescripció, que la podem tenir per varietats o per zones, és que ho puguem aplicar d'una forma diferent per cada sector de rec, per cada zona, que són pivots de dosis variable. Com podeu veure, molts dels exemples que estic explicant aquí tenen relació amb l'aigua. Aquí, per exemple, ja fa molts anys que hi ha tecnologia per poder regar cada part del pivot d'una manera diferencial. Què va passar? Que va arribar abans aquesta tecnologia que les prescripcions variables. Ara tenim que hi ha prescripcions variables, però que no tenim pivots amb aquesta tecnologia. I per tant, el que sí que és important és que del coneixement i de les prescripcions que són variables al camp, puguem també fer una aplicació variable. Bueno, aquí, com podeu veure, la cadena de valor dona resposta a aquestes preguntes del per què, el quan, com i on, i el qui i com. Això fa referència a l'aigua, però també fa referència a fitosanitaris, fa referència a la dopa, a moltes coses.
tendències que veig jo en temes de sensors a l'aigua a nivell de parcel·la per optimitzar-ho, no? Que passem l'origen de les dades, que ve d'un origen heterogeni, de mirar el Segre i veure les recomanacions de rec de diferents orígens, cap a sensors digitals. Per què els sensors digitals? Doncs perquè sempre mesuren de la mateixa manera, són objectius, perquè tenim informació les 24 hores, perquè la podem consultar a distància. Per això hi ha aquesta tendència cap als sensors digitals. El tema del temps, les recomanacions de rec s'estan passant d'utilitzar informació del passat al present i hi ha una tendència cap a la utilització d'informació del futur, no? Si, per mitjà de prediccions o simulació. El tema de variabilitat, que és el que he explicat abans, d'aplicar una dosis de rec única per tota la parcel·la, aplicar dosis de rec per diferents varietats o diferents zones de la parcel·la. I després el càlcul, ens anem d'un tècnic cap a un tècnic més sistemes de suport a la presa de decisions cap a un sistema automatitzat. Aquí, en aquesta diapositiva, he intentat calcular quines són les tendències, no? Dades obertes i xarxes professionals. Des de la Direcció General de Transparència i Dades Obertes se fan una sèrie de cafès per explicar les dades obertes. Aquí podeu veure totes les sessions que s'han fet. La novena sessió va ser cafè amb dades que alimenten. Em van convidar a fer la presentació de totes aquestes posts que comparteixo, perquè molts estan fets amb dades. També van participar la Sara Modino, la Laura Ruana del Departament d'Agricultura i el Daniel Ferrer. I jo penso que és important que fiquem en valor aquestes dades obertes. Per què les dades obertes són bones? Perquè, en primer lloc, perquè donen transparència a les administracions, però també permeten generar riquesa a les diferents empreses. Ara veurem algun cas. I després perquè la ciutadania té informació del que està passant. Per això les dades obertes són sostenibilitat i eficiència en un escenari d'emergència climàtica per alimentar una població creixent. Ara, comentar-vos la paradoxa de l'iceberg que explico, que dic que les xarxes socials professionals només representen una part de la societat, però que sovint expliquen el seu comportament. Jo, a vegades diu, és que hi ha molt poqueta gent que està a les xarxes socials o no sé què. Dic, sí, és veritat que no tothom està a les xarxes socials, però que sovint explica cap a on va la societat, no? I una idea que sí que m'agradaria compartir en tema de sostenibilitat, aquesta idea de Big Brother is watching us, que estem observat perquè hi ha molta informació. Aquesta és una imatge del Sentinel al costat de l'estany d'Ivars i Vilassana, seria el visible, però tenim un índex de vigor que ens diuen quines parcel·les s'estan regant millor i quines s'estan regant pitjor, però també tenim dades obertes que és el mapa de cultius i també tenim moltes altres informacions com són els pous o moltes altres, no? Llavors, explicar que hi ha tot un conjunt d'informació que està a l'abast de tothom, no només està a l'abast de l'agricultura. O sigui, l'agricultura ha de ser sostenible perquè estiguem convençuts i també perquè tothom ens està observant. En temes de tecnologia i dades, que jo faig un abans i un després amb el tema del Covid. I per què? En primer lloc, perquè ha sigut una pandèmia d'afectació global, però sobretot per un creixement exponencial. Moltes persones diuen que els humans no estem preparats per entendre els creixements exponencials. Sabem sumar, però no sabem quan estem en creixements exponencials. En tema de la pandèmia hem tingut al nostre abast gran quantitat de dades i aquestes variaven dia a dia en temps real. Ja aquí podeu veure el projecte de seguiment de les sortides de les estacions depuradores, però hi ha hagut moltes dades. Aquesta és una gràfica que he fet jo amb els malalts de la UCI de Lleida comparat amb Catalunya. Es pot veure la campanya de l'any passat, com ens vam diferenciar de la resta de Catalunya. Però per què són tan importants aquestes dades? Perquè s'han pres decisions de confinar determinats municipis i això, doncs la gent vol estar informada i per això jo penso que s'han d'entendre les dades com a suport a la presa de decisions que han tingut que prendre, doncs,
els responsables polítics. No? I també una altra cosa que és important és que ara que comencem a tots a teletreballar, doncs que anar cap a aquest concepte d'intel·ligència col·lectiva i saber teletreballar, però a més teletreballar en xarxa. I ara ja passaré a diferents exemples sobre dades obertes. El primer són el mapa de cultius, que ja ha sortit una de les diapositives. Per exemple, l'any 2003 estava fent el pla director de regadius del pla director de modernització del canal d'Urgell, doncs hi havia el cens agrari, hi havia treballs específics, però eren coses molt concretes. L'any 2008 vaig poder fer per l'Agència Catalana de l'Aigua un treball sobre l'eficiència en l'ús de l'aigua de reg, i en aquell treball ja vaig poder comptar amb tot el mapa de cultius de Catalunya. Però era una cosa molt concreta, però on hi ha realment un punt d'inflexió és a partir del 2015, quan el Departament d'Agricultura decideix que compartirà com a dades obertes cada any els mapes de cultiu. Podeu veure aquí que es pot descarregar del 2015, 2016, 17, 18, 19, 20. O sigui, ja hem passat d'una periodicitat que era cada 5 anys abans del cens agrari a mapes que són cada any i que es comparteixin de forma oberta. Això representa beneficis per les comunitats de regants, per projectes de modernització, per concentracions parcel·làries, per estudis de mercat, per moltes coses. O sigui, el que com a societat tenim el deure de tota aquesta informació que tenim, doncs que ens serveixi per ser més eficients i més sostenibles. Alguns exemples, l'any 2015 ja vaig compartir l'evolució dels ametllers, es podia veure aquí quina superfície d'ametller se guanya o es perdia a la zona del Baix Segre. L'any 2019 vaig fer un post sobre el cultiu del panís. O sigui, totes aquestes dades, doncs, si hi ha persones que les estem treballant i les compartim per intentar treure conclusions. No? També ens permet veure l'evolució de la superfície. Això és el mapa del Segarra-Garrigues, podeu veure en groc l'any 2015, en blau l'any 2020, i això ens permet veure l'evolució de la superfície regada a la superfície regable. Com podeu veure, hi ha petites diferències, que hi ha persones que s'adhereixen al Segarra-Garrigues i per tant ja són superfície regable, però encara no reguen, per tant hi ha aquesta petita diferència. El mapa d'explotacions, aquest producte el va treure el Departament d'Agricultura l'any 2019, actualment no s'estan fent concentracions parcel·làries, però sí que un record per les concentracions parcel·làries. Aquest és un exemple real d'una concentració parcel·lària en la que vaig participar, a la Conca de Tremp, que una explotació que tenia 81 parcel·les passava a 9 lots de concentració amb aquesta agrupació. Jo penso que la concentració parcel·lària, tot i ser un procés que de vegades s'allarga amb el temps, doncs aporta força millores, no? Perquè en primer lloc és gratuïta, hi ha una regularització de les dades registrals i cadastrals, però ja estalvia amb la xarxa de reg, amb una reducció d'emissions de CO2, bueno, ja diferent, evidentment també una facilita la transformació digital perquè hi ha parcel·les més regulars i més grans. Aquest és un exemple de la concentració parcel·lària de caràcter privat, aquest el va fer el Pere Bailón, i amb aquest map i amb aquestes dades vaig fer la consulta per la zona del canal d'Urgell. Doncs podeu veure que hi ha una explotació que dins del canal d'Urgell té 283 parcel·les, de tot en una zona important, tot de parcel·letes petitetes. Més dades sobre les explotacions del canal d'Urgell. Aquí es fa referència a quina àrea, quin nombre d'explotacions hi ha d'una o dues parcel·les, de 3 a 5 parcel·les, de 6 a 25 parcel·les i de més de 25 parcel·les. De explotacions de 6 a 25 parcel·les representen 41.000 hectàrees dins del canal d'Urgell. Pues aquestes dades són les dades que vaig treure d'aquest mapa d'explotacions. O aquesta que fa referència a l'edat que tenen els titulars de les explotacions. Com podeu veure, en color vermell, aquí ja en vermell, hi ha les que tenen més de 75 anys. En aquesta zona de color vermell és una zona que els titulars d'explotació tenen més de 75 anys. Passarem al punt 2, que són, hi havia el mapa de cultius, però una novetat per aquest any, i dic novetat, i des d'aquí abans li he felicitat a l'Oriol Anson, perquè
Jo vaig disposar d'aquestes dades com una consulta de dades obertes, però m'han comentat que quan sortirà el mapa de cultius de l'any 2021, tothom podrà consultar el sistema de reg. Per exemple, aquí podeu veure el sistema de reg de la zona al voltant de Lleida. En color taronja són tots els recs per gravetat, en color vermell són els recs localitzats, en color blau el rec per aspersió més característic de la zona de l'Aragó i Catalunya. I per tant això serà, doncs, evidentment, serà informació de molta utilitat per a la gestió de les comunitats de regants, per a la redacció de projectes que s'estan fent al canal d'Urgell i per a la digitalització per a empreses de reg. No? Aquí podem veure els diferents tipus de reg, des del recatès, els canons, l'aspersió, pivots, el degoteig, el reg superficial. Les eficiències en el reg. Pues el reg superficial se parla d'un 65 d'eficiència mitjana, però de vegades pot pujar fins al 70, però també pot baixar fins al 40 els tons més gravosos. Aquí podeu veure l'increment d'eficiències. Però el que sí que hem de quedar-nos amb la idea de que quan modernitzem i estem aquí, el que sí que podem fer és un control més efectiu de les dosis i les freqüències de reg, no? A part del tema d'eficiència. Aquest és la evolució, és el cas sub-C de les corbes de cas sub-C, que evidentment tenen la mateixa forma que un índex de vigor en el cultiu dels cereals. Ara fica l'exemple del panís. I què ens trobem de vegades? Doncs que en la línia blava està l'òptim, però nosaltres estem treballant per sota de la línia de l'òptim. Altres vegades, què passa? Pues que degut a que hi ha tons de reg o que no ajustem bé les dosis de reg, doncs produïm aquests pics de serra. Vull explicar que tot el que estem per sota de la línia de l'òptim és aigua que el cultiu no està transpirant i, per tant, és producció que estem perdent. Aquí és un altre exemple, que la forma de la paràbola, que no ajustem bé les dosis de reg ni el moment de tancar el reg o perquè es tanca la campanya de regs, doncs també hi ha aquesta forma de paràbola. I l'altre, doncs, que en la fase de creixement doncs, no s'ajusta bé les dosis. I això que de manera més aquí més teòrica, doncs, aquí hi ha una imatge de l'NDVI d'un pivot que quan se va fer el mapa de rendiment va donar doncs aquesta forma. Aquí era una vessant que era més elevada, tenia problemes de pressió perquè no s'havia fet un correcte manteniment dels sistemes de filtratge i per tant aquí li va fallar molt la producció. Aquesta foto d'aquí del R-Palau 11, com podeu veure, doncs si la pressió, el disseny del reg no és l'adequat, doncs el cultiu de panís fa aquestes formes i per tant hi ha zones que tindran major rendiment que unes altres. Aquí podeu veure, per casos concrets, vaig calcular la corba de l'NDVI d'una zona d'un pivot i d'altres zones per gravetat al canal d'Urgell. Llavors, quan va sortir aquesta informació dels sistemes, vaig fer l'exercici per tot el canal d'Urgell de quin seria l'índex de vigor mitjà del canal d'Urgell. I em sortia de 0,71 per les 12.000 hectàrees de reg per gravetat i de 0,71 també per les 800 hectàrees de reg per aspersió. Aquesta dada no era coherent i, per tant, vaig analitzar per què m'havia sortit això. I vaig veure que la zona a propera a Belllloc, aquí se pot veure els recs per gravetat, que són de color verd, i els recs que són de color vermell, que són les noves aspersions, doncs que tenien un índex de vigor que era molt baix. Era el primer any que s'havien ficat en rec i, per tant, doncs havien distorsionat les dades i per tant sortien dades semblants. Però és evident que si tenim un reg per aspersió o pivot i s'està regant de manera correcta, les produccions seran més elevades perquè se transpirarà més aigua. Punt 3, adaptació al canvi climàtic. Recordar que aquest any és l'any del centenari del Meteocat i que aquest canvi climàtic ens està portant doncs, a incendis de sisena generació on no es pot combatre els incendis de maneres convencionals, temes de cops de calor. I aquí voldria comentar que el juny del 2019 va venir una onada de calor i a la zona de Lleida les necessitats hídriques d'aquella setmana se van incrementar un 25%.
Si la gent està acostumada sempre a regar el mateix a les mateixes condicions, doncs aquí va faltar aigua, no? I aquesta seria una idea que voldria que quedés molt clara, que hem de passar d'una gestió de valors mitjana a una gestió de valors extrem, que estem gestionant donades. No és el mateix que la mitja sigui el 80% d'aquest got, que després que tinguem un got a 8 i aquí tinguem aquí, la mitja d'això és un got. Però si tenim una sequera o tenim inundacions, les hem de gestionar de manera diferent. I per tant, les administracions, i cada cop més estem, la mateixa ha passat amb el Covid, però amb el tema de l'aigua, doncs, ens tocarà gestionar sequeres i ens tocarà gestionar inundacions. S'ha parlat de la vegada de calor del mes d'agost, abans de l'entrada. Pues a la zona de Cabanes, el 16 d'agost, respecte a la mitja d'aquell dia, la humitat relativa va baixar un 24% i la evapotranspiració va pujar un 35% com a dada diària. Com a dada diària. O sigui que sí que hi ha onades importants que s'han de tenir i, per tant, les persones canviem i, per tant, els cultius també les hem d'adaptar. Temes relacionats amb el canvi climàtic. El govern està compartint dades dels incendis, està compartint dades de quan hi ha el cas del Glòria, hi ha dades de com ha afectat el rec de la zona de Girona, del Baix Ter i de la Muga. Tema de dades, pues, en tema de gelades se podria disposar de més dades o en tema de calamarsades. Aquí sí que hi ha molta informació, aquí és una línia que es pot treballar. Parlaré un moment del tema dels desembassaments, que aquest estiu hi ha hagut bastanta controvèrsia per unes denúncies que Iberdrola havia, en 6 setmanes havien buidat un embassament. Llavors, això sí que encara porta cua i entre aquest buidatge dels embassaments, el preu de la llum, doncs tot plegat s'ha parlat bastant. I això ha passat també. Aquí hi ha el preu del cultiu de l'ordi i el panís. Com podeu veure, quin increment més important hi ha hagut el darrer any dels preus dels cereals. Això ha portat que moltes comunitats de regants hagin incrementat la seva superfície de panís i, per tant, i a més l'hagin regat amb més quantitat d'aigua perquè hi ha una bona, que s'espera una bona collita i, per tant, s'han generat tensions amb algunes comunitats de regants. I és que amb això, com podeu veure, dic que s'han de fer molts equilibris perquè s'ha de tenir en compte que s'ha de reservar l'aigua per molts mesos, de vegades no tenim pluges durant molts mesos, s'ha de donar aigua als diferents usos, a l'abastament urbà, a usos agrícoles, a l'ús hidroelèctric, i també s'ha de tenir en compte els cabals ecològics, l'aigua també ha de baixar pel riu. No? Aquí podeu veure que dades obertes hi ha moltes, i tant l'Agència Catalana de l'Aigua com la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre doncs tenen els seus sites que ens donen en temps real dades sobre l'aigua. Explico el cas de l'Aragó i Catalunya, que, com podeu veure, entre l'any 2013 i l'any 2020 el percentatge de dobles collites, de cultiu de panis de doble collita, va passar del 13,3 al 28%, i això va canviar la corba de la demanda de la comunitat de regants i que les comunitats de regants hagin de continuar fins més endavant. I, per tant, conèixer aquesta dada és molt important. I això per què ho explico? Doncs perquè en la zona de l'Aragó i Catalunya s'abasteix de l'embassament de Barassona. Com podeu veure, des d'aquí que estan per sobre del 90%, baixa l'embassament fins a estar pràcticament a valors doncs, del 20%. Durant la campanya de rec hi ha una important baixada de l'embassament. Aquest és l'exemple de Barassona, aquest és l'exemple de Rialp. Rialp aquest any doncs començava amb unes reserves d'aigua que no estaven al 95 o al 100% com l'any passat, sinó que estaven al 80%, i en la baixada doncs estem ja propet del 40%. En l'embassament de Rialp, tot i tenir 400 hectòmetres, estem al 40%. I aquest és l'exemple també de la Baells, que l'any 2020, després de les pluges tan importants, doncs van pujar les reserves i estaven molt alts, i aquest any què va passar? Doncs que les reserves havien baixat i estaven a una mica més del 80%, i a més va començar abans la campanya de rec perquè hi havia cultius de panís. Què va passar? Doncs va començar a baixar la corba,
fins a que s'ha tingut que tancar la campanya de recs abans del que es pensaven. Aquí podeu veure les baixades de les diferents embassaments. I ja per acabar, explicaré un tema de tecnologia que fa referència a un dels problemes, en paraules de la presidenta de Confederació, potser el problema mediambiental més important de la Conca de l'Ebre, que és la contaminació difusa, que s'està treballant per fer el seguiment mitjançant GPS de tots els tractors i els vehicles que reparteixen el tema de les dejeccions ramaderes, però que també hi ha una altra via de controlar això, que és a partir d'imatges de satèl·lit. Aquí podeu veure un exemple d'un pivot que amb la imatge del març del 2019 vam veure que aquesta zona d'aquí tenia un índex de nutrició de nitrogen molt elevat, i després de fer les seves consultes vam veure que els vehicles poden fer la ruta i poden arribar correctament a la parcel·la. Però si després dins de la parcel·la les dejeccions no es reparteixen d'una manera òptima, podem tenir zones on hi hagi una major concentració de nitrogen. I per tant, jo penso que aquesta via és important, però que fer un seguiment amb totes les imatges que tenim també ens pot aportar si realment s'estan aplicant bé els purins a nivell de parcel·la. I amb això ja acabo. La millor manera de predir el futur és inventar-lo, i com a enginyers agrònoms jo penso que ara ja estan tenint molts canvis, entre tots hem d'ajudar a fer una agricultura més sostenible i eficient. Moltes gràcies. Si tenim alguna pregunta, doncs seria un bon moment poder per debatre-la o per fer algun comentari. Aviam si algú s'anima, estem molt poquets. A mi m'ha sobtat molt que ens diguessis que estem tan poc evolucionats, no? Entre dos i tres. Hi ha una dispersió molt gran, hi ha finques localitzades que estiguin a nivell de robòtica o entre tres, quatre. El que sí que vaig explicant és que no tenim com unes dades, un observatori que ens permeti saber a quin nivell estem, si estem a 2 o estem a 3 o estem per damunt. No. Aquesta és la percepció que tenim quan voltem per les explotacions. O sigui, no són dades quantitatives, sinó són... Aquestes dades, amb l'Àlex Escolar, amb el Fran, amb diferents agrònoms que porten temes d'agricultura de precisió, coincidim que pot haver explotacions que perquè hi ha un assaig d'una sembra se fa una fertilització variable, però no és el normal. Jo penso que, o per exemple, hi ha molts exemples que o perquè són explotacions petites o perquè estan per diferents raons, i el problema és que no tenim les dades per dir a quin percentatge podem estar. També s'ha de dir que una mateixa explotació, una part de l'explotació pot estar a 3 i l'altre pot estar a 2 perquè són cultius diferents. Però jo penso que aquest concepte de bretxa digital, que entre tots, entre els tècnics, hem d'ajudar que la distància entre les possibilitats tecnològiques que tenim i el que realment estem utilitzant l'anem escurçant, perquè si no cada cop la distància es farà més gran. Quan la gent no es connecta a aquesta transformació digital de l'agricultura, doncs se van quedant pel canvi moltes opcions que tenen, no? I sento no donar dades més objectives, però això passa com els sistemes de rec, i aquesta sí que és una dada objectiva, mentre la mitjana de rec per gravetat a tot Espanya és un 24% de rec per gravetat, a Catalunya estem al 48%. També m'ha sorprès, no? Això són dades que estan publicades, o sigui, perquè sí que dependem per modernitzar tot el canal d'Urgell, perquè quede la part de Pinyana, perquè queden els regadius de Girona, o sigui, tenim molt camí per recórrer en temes de gestió de l'aigua. Jo a vegades, en xerrades a Barcelona, diu, és que l'altre dia passava per no sé on i vaig veure que s'estava regant el panís per aspersió, oi, quin... I ho estaven criminalitzant. Dic, bueno, doncs sí que es pot regar per altres sistemes més eficients,
però que tenim molta superfície que encara tenim pendent de modernitzar. La sala, el Jordi Sala va ser director general i en temes de regadiu ell ha volgut molt els regadius i el tema de, que tenim doncs, bastanta superfície per modernitzar i en el cas de l'agricultura doncs, 4.0, doncs, alguna cosa semblant. Que una cosa són les possibilitats i l'altra és com és la realitat i que els tècnics de que després tindrem un problema de falta de tècnics. L'altre dia el Col·legi d'Enginyers Agrònoms ho estava compartint, que el sector demanda més tècnics, però jo penso que no hi ha tècnics per tot el que s'ha de fer. O sigui que la millora es passa molt amb el coneixement, amb la divulgació d'aquest coneixement, que una part l'has presentat tu, no amb aquesta divulgació, amb aquesta presentació de dades. Jo penso que... Però estem realment molt malament, eh? O sigui, a mi m'ha sorprès i pensava que estava una miqueta... Jo penso que és evident que primer que s'ha de fer és investigar i a l'IRTA hi ha molts investigadors, hi ha diferents centres, però també és molt important aquesta vessant de que el que realment, bueno, d'innovació, que el que s'ha investigat que després que s'apliqui a les parcel·les. No val amb agafar les dades d'una manera digital de les parcel·les si això no ens canvia les accions en la forma de regar, en la forma de fertilitzar, en la forma de tractar les dejeccions ramaderes. Jo penso que hem de passar aquesta gestió variable per ambients, no? I és cap aquí cap on hem d'anar. Penso que són reptes molt importants. I ara, precisament, amb aquesta sala que ens faltaria poder és aquesta gent jove, no? Que volies que agafés aquesta. Ara ho comentàvem, no?, amb el Xavier Martínez, no? Els problemes que tenim de traspàs de molts coneixements a les universitats per les jubilacions i la gent jove que no acaba d'entrar en places. Clar, i que estem perdent doncs, bueno, gent que farà doncs, coses que no és el mateix la transmissió d'una a una altra que la transmissió llunyana. No? Sí, clar. Sí, tenim molts reptes. Una transmissió discontínua, perquè si ara hi ha 3 o 4 anys que no hi ha una persona, doncs potser no pot haver aquesta transmissió. Perquè les dades les tenim, la interpretació, i com aquestes dades doncs, les passem que realment la pugui aplicar des del país més gran al més petit. Perquè jo et demanava la dispersió, perquè jo suposava que hi havia finques que feien servir la robòtica i altres, doncs... No, jo penso que no, que de moltes vegades doncs, hi ha, doncs, per exemple, de pivots... d'aquest que t'he dit de dosis variable, si en tota la zona de Catalunya em sembla que hi ha dos pivots. Punto. O sigui, i aquesta tecnologia potser està des de fa 10 o 15 anys. Si no hi havia prescripcions, la gent no comprava els pivots de dosis variable, però ara com ja estan els pivots aquí instal·lats, doncs no, ara la gent no els canvia. Llavors, per això dic que s'ha de combinar la tecnologia i aprofitar el que t'aporti cada tecnologia. Bé, també si això ho juntem amb el que diu la consellera, no? De que activarien tota aquesta part de reg. Doncs, com sempre, no? Ens quedava amb la idea de tenir que fer moltes coses. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si us sembla, podem donar, Jordi, per tancada la sessió, us sembla bé? Molt bé, moltes gràcies. Assistents i fins la propera. Fins aviat. Gràcies.